Molt bona nit. Som al Centre Cultural de Cardedeu per fer una feina avui molt important, una de les més importants que fem a Ràdio Televisió Cardedeu, que és intentar informar-vos de tot el que els candidats a l'alcaldia proposen en temps electoral. Per això ja fa uns dies que estem fent una cobertura especial de totes les activitats que duen a terme els grups polítics que es presenten a les eleccions d'aquest diumenge, a les eleccions municipals, i una de les feines més importants dins tota aquesta feina important, la que ho culmina d'alguna manera, tota aquesta informació prèvia, és el que farem ara i aquí al Centre Cultural de Cardedeu, que és el debat electoral. Comencem. Bé, el primer que haurem de fer és saludar els nostres convidats d'avui. Són els convidats segurament més especials que tenim a la tele durant un cop cada 4 anys, que són els candidats alcaldes de la localitat en aquestes eleccions de diumenge. En primer lloc, saludo a la Calamanda Vila. Bona nit. Bona nit. La Calamanda, com sabeu, és la candidata a l'alcaldia per Convergència i Unió. També ens acompanya el Ramon Hurtado. Bona nit, Ramon. Bona nit. El Ramon és el candidat a l'alcaldia pel Partit dels Socialistes de Catalunya. També hi ha el Benet Fuster. Bona nit, Benet. Bona nit, Àlex. El Benet és el candidat a l'alcaldia per la candidatura d'Unitat Popular. I, finalment, bé, finalment no, també ens acompanya Jordi Abad. Bona nit, Jordi. Bona nit, Àlex. El Jordi Abad és el candidat a l'alcaldia per Gent pel Canvi. I, finalment, ara sí, Enric Oliver. Bona nit. Bona nit a tots. L'Enric, com sabeu, és el candidat a l'alcaldia per Esquerra Republicana de Catalunya. Deixeu-me dir que, com no podia ser d'una altra manera, Ràdio Televisió Cardedeu també ha convidat a Jaume Gelada, el candidat a l'alcaldia pel Partit Popular, que ha declinat la nostra invitació. Nosaltres, com sempre, el seguirem convidant una vegada i una altra perquè és la nostra feina, bàsicament. Bé, a continuació començarem aquest debat que intentarem doncs, que sigui de l'interès de tots, que sigui un debat, sobretot, àgil, dinàmic. Bàsicament doncs, està dividit en diversos blocs. Cadascun dels blocs el començarà un candidat diferent i a partir d'aquí intentarem que les intervencions, i ja els ho recordo als nostres convidats, doncs, siguin el més curtes possible. Intentarem que no passin d'un minut, com a molt un minut i mig. Ja sé que això és difícil, és com aquell programa en què desapareix el micròfon. Aquí intentarem no fer desaparèixer cap micròfon, però sí que intentaré ser una mica inflexible amb això perquè el debat guanyi doncs, i pugueu justament doncs, això discutir i debatre més que no pas fer intervencions més llargues. Bé, el primer bloc consistirà doncs, en fer una valoració del mandat, una valoració doncs, del que han estat aquests 4 anys de govern municipal, aquests últims 4 anys. Aquest bloc el començarà la Calamanda Vila. Deixeu-me dir també, ja ho repeteixo cada 4 anys, a Televisió Cardedeu ens agrada fer la política també pròxima a la gent, perquè som una tele pròxima, i per això aquest cop no els he demanat abans, però sé que estaran d'acord, i si no també m'ho dieu, ens agrada tractar de tu els nostres candidats, el Ramon, el Benet, l'Enric, el Jordi, la Calamanda, més que no pas perquè se'ns fa més estrany. Per tant, si algú li sona estrany, doncs que sapeu que és per això, perquè a la tele som així d'estranys a vegades. Bé, Calamanda Vila, com han estat aquests 4 anys de govern municipal? Un govern que va començar d'una manera, amb diguem-ne, dificultats per trobar un pacte estable de govern, finalment es va trobar, després es va trencar. Quina valoració fas d'aquests 4 anys? Una bona acció econòmica. Vam començar amb 13 milions d'euros de deute i ara en devem 8. Però poca comunicació al carrer. Hem iniciat tota la implantació de la transparència, del bon govern, l'escola d'adults, música, dansa, ampliar aquests ensenyaments, els ensenyaments per a la gent que es queda aturada i necessita reciclar-se, abaixar el temps d'atenció a serveis socials, ara és menys, el programa que en diem Interactua, que vol dir gent gran i gent jove compartint des d'un dinar a fer honor o ensenyament de noves tecnologies, l'Actua 10, que és aquell programa de gent jove que desitgem que no facin mals passos, l'eficiència energètica, estem estalviant 40.000 euros l'any amb el llum dels nostres carrers i algunes obres que les hem fet pagant
amb altres caixes, Diputació o Generalitat, el girador que porta l'autopista, la Diagonal Fiveller, estem acabant el carrer Sant Josep, l'asfaltat de l'Avinguda Ferrocarril, una mica aquestes són les coses que més destacaria, crec que m'he acabat el minut. Perfecte. No vull que em renyis. Comencem bé. Molt bé, després sí que us demanaré que el debat, doncs això, us pugueu anar interpel·lant. Si voleu aquesta per fer l'escalfament, fem una primera ronda. Per tant, Ramon, quan vulguis, el teu minut per valorar aquests 4 anys de govern. Molt bé, doncs jo diria que aquesta darrera legislatura ha estat amb una coalició molt contradictòria, CiU, PP i Junts pel Canvi, que ha acabat com el rosari de l'aurora i amb molta crispació. Aquesta crispació ha arribat fins al personal de l'Ajuntament i a la policia, que no ho entenem. Han desmantellat tota la participació ciutadana i ens parlen de transparència. Hem tingut un ajuntament que no ha estat a l'alçada de tot i estant en minoria no ha sabut arribar a consensos amb l'oposició, ni ha tingut complicitats ni cintura per tirar temes endavant. Nosaltres hem ajudat a aprovar temes als plens quan hem vist que eren d'interès per la gent de Cardedeu i no han tingut mai cap reconeixement, tot el contrari. Quan han pogut tirar el punt endavant, la CUP ha estat de l'oposició o bé dels tècnics. Si hagués de dir una paraula, decebedor. La segona... Amb això acabem el minut, per començar. Després podem abundar una mica més en alguns dels temes. Benet Fuster, de la candidatura d'Unitat Popular. Nosaltres volem començar la intervenció agraint a la televisió de Cardedeu que munti un debat com aquest, que ofereixi un espai a les candidatures que ens presentem a les eleccions municipals, un espai per la deliberació, un espai per confrontar propostes, perquè entenem que això millora la democràcia de Cardedeu. Per tant, agraïments a la televisió i agraïments a tota la gent que esteu aquí avui també fent política amb la intenció de que Cardedeu sigui un poble una mica millor. En tot cas, malgrat el debat d'avui i malgrat que diem que el debat és un exemple de transparència i de participació, creiem que la legislatura ha estat tot el contrari. Ha estat una legislatura, un mandat d'opacitat i un mandat de resistència al control democràtic. Ha estat el mandat en el que s'han reduït els plens ordinaris, ha estat el mandat en el que s'han posat traves a l'accés als equipaments, ha estat el mandat en el que sí, com deia la Calamanda, s'ha fet el portal aquest de govern obert, però en aquest portal es veu que l'Ajuntament suspèn en tots els indicadors de transparència, o pràcticament en tots, en la majoria, només n'aproven 2 de 14. I a banda de ser la legislatura de l'opacitat, diem que és la legislatura de la inacció. És la legislatura a la qual l'Ajuntament de Cardedeu s'ha vist constantment superat pels problemes i necessitats que hi havia al poble. Torna ara per Jordi Abad, de Gent pel Canvi. Sí, bona nit. Nosaltres ficaríem doncs 3 períodes en aquest mandat, no? 3 períodes molt diferenciats, no? Els 6 mesos a l'inici, des del mes de juliol fins al novembre, que van estar festejant CiU i el Partit Socialista, i en el qual doncs no van aconseguir repartir-se el pastís, i el període des del 2011 al juliol de 2013, que en aquest cas doncs nosaltres vam pactar en el Partit Popular amb CiU, i nosaltres vam ficar sobre la taula polítiques socials, polítiques d'atenció a les persones, una mica el programa que nosaltres portàvem. Nosaltres la valoració que fem d'aquest pacte de govern entre els 3 és positiu. Nosaltres en el moment donat el vam deixar per desautoritzacions cap a la meva persona, però la feina que nosaltres vam fer ha quedat palesa. I l'altre, doncs, bueno, un dels punts que nosaltres portàvem era no entrar en temes identitaris. En el moment que nosaltres vam sortir, perquè vam sortir nosaltres de govern, es va entrar en temes identitaris, es van oblidar els temes de poble i llavors aquí va venir doncs una mica la disbauja. Hem de dir que lògicament s'han fet coses ben fetes també per part del govern de CiU sols. Enric Oliver, d'Esquerra Republicana. Gràcies, molt bon dia a tothom. Jo crec que no estem lluny del sentiment general de la gent si diem que aquest mandat ha estat trist, ha estat ensupit, ha estat molt poc transparent i no s'han pres decisions oportunes en els moments oportuns. Tampoc vull posar adjectius o no posar adjectius a un pacte amb el PP. Tant és així que nosaltres, si el poble ens fes confiança, abans de les 10 del matí del primer dia en què prenguéssim possessió, hauríem de fer 4 trucades. Una primera al representant dels treballadors de l'Ajuntament de Cardedeu que se senten enganyats per l'equip de govern i els necessitem remar molt i molt fort. Una segona a la Diputació de Barcelona perquè suspengui i paralitzi tots els treballs relatius a la pota o ronda oest de Cardedeu. Una tercera trucada, juntament amb els serveis socials, a la plataforma d'afectats i altres col·lectius, per tal d'engegar i posar en marxa una ordenança de pisos buits que cal treballar-hi i en parlarem després. I una última, quarta trucada, a l'ANC i a Òmnium Cultural de Cardedeu,
perquè queden 4 mesos per unes plebiscitàries i no podem despistar-nos, no podem aturar. Abans de passar al segon bloc, si hi ha alguna cosa que considereu imprescindible que vulgueu afegir en aquesta valoració de 4 anys de mandat, si no, si us sembla, podem... Calamanda? Puc puntualitzar, oi? Sí, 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 i tant. A veure, hi ha hagut algun moment que en minoria hem aprovat un pressupost i jo personalment vaig fer una piulada agraint als grups de l'oposició haver tirat un pressupost endavant per tot Cardedeu. Amb la participació hi va haver un moment que gent del que venia al Consell ens deia, escolta'm, això no funciona, ho hem de fer d'una altra manera. Ens vam agafar el govern obert i després a la transparència i diria que en els indicadors de transparència estem voltant als 50. Quan a l'accés als equipaments, tothom sap, espero que tothom sàpiga, tot i que reconec que ens hem tancat i hem comunicat poc, doncs que Sant Corneli, simplement fent una reserva, poden anar les entitats allà a reunir-se, hi ha una sala grans de reunió i hi ha espais més petits. En quant al tema dels treballadors, hi ha un acord signat i es va explicar àmpliament en els grups que si aquest acord no s'ha aplicat és perquè tenim un topall des del govern central i els serveis d'intervenció no han trobat com aplicar-lo. I aquest acord té 50 hores d'autoformació per la gent i això ho defensem, que vol dir que és un similar al que fa nova Diputació. I en quant a la plataforma d'hipoteques, senyors, fa 2 anys que estem treballant, hem aprovat una ordenança de pisos buits, dels que són dels bancs, i estem ja en condicions de multar-ne uns 8 o 10. Molt bé. Jordi? Sí, discrepada del que diu l'amic Enric Oliver, doncs en relació amb el tema de la transparència, hem de dir que mentre Gent pel Canvi va estar al govern, vam oferir de forma doncs, contínua doncs, la nostra doncs, bueno, posar-nos a disposició per explicar tots aquells temes i també per escoltar els altres grups de l'oposició. I he de dir que l'únic grup que ens va demanar i que de forma periòdica doncs, ens vam anar reunint, en la qual ells mateixos també van aportar coses que nosaltres també vam aprofitar, que jo vaig aprofitar, va ser el Partit Socialista i la Montserrat Coig. La resta de grups, mentre jo vaig estar en una situació com la que estàvem patint de temes socials i del que estava patint tota la gent i portant com portàvem, que vam incrementar totes les polítiques socials com mai s'havien incrementat aquí a Cardedeu, amb el suport de tothom, això també ho he de dir, perquè a mi m'agrada no criticar sinó dir les coses també positives dels altres, doncs bueno, ho vam fer nosaltres i vaig trobar a faltar doncs, aquesta comunicació, doncs, bueno, la porta estava oberta però la Montserrat Coig va ser l'única que va venir a picar-la i no una ocasió sinó diverses. Sí, jo el que sí que voldria dir és que amb aquesta coalició, PP i Gent pel Canvi, doncs ens van sotmetre a fer plens cada 2 mesos. Val? I això l'Ajuntament té prou problemes i prou punts d'ordre del dia per fer plens mensuals i la prova és que ara hi ha plens que poder tenen 12 i 13 punts. És a dir, quan van trencar el canvi, quan es van repartir el pastís, que tot funcionava, segons diuen, quan van trencar el pacte, llavors sí que van veure que realment havien de ser els plens cada mes. Aleshores, van fer una cosa quan estaven a govern i una altra cosa quan estaven a l'oposició, que és el que dèiem nosaltres. Sí, no, he demanat la paraula perquè precisament em consta que hi ha poquíssima transparència informativa. A les comissions informatives s'hi arriba sense la informació prèvia necessària per estudiar els temes que s'han de portar posteriorment en ple. Jo mateix he assistit a plens on s'han fet preguntes simples, mai contestades, sempre diferides en el temps, sense resposta. I els pressupostos, i deixeu-me dir prèviament, potser després també parlarem de pressupostos, que no ha estat en cap cas, com apuntava en Jordi, per mancances precisament de l'oposició, en aquest cas d'en Jordi i de l'Albert, que em consta que han assistit, han col·laborat en tot moment, han assistit i s'han predisposat a treballar en favor de l'equip de govern. Molt bé. Si us sembla, jo volia fer un parell de puntualitzacions. D'una banda, per exemplificar tots aquests indicadors de transparència en els quals l'Ajuntament no acaba de fer el que toca o no acaba d'aprovar. Un exemple molt concret, la transparència i la informació dels plens. En aquest indicador se suspèn i, de fet, en aquest indicador hi ha una iniciativa ciutadana promoguda per Indignats de Cardedeu, que són els plens oberts. Cito els plens oberts perquè en els plens oberts, entre d'altres coses, el que es pot veure és l'afinitat de vots que hi ha hagut en les múltiples votacions que s'han fet als plens de Cardedeu. Ho dic perquè en aquesta secció hi havia una valoració de mandat i una valoració del pacte trencat. Nosaltres el que volíem remarcar és que per més pactes trencats que hi hagi hagut,
Convergència i Unió té una infinita afinitat de vot, ha votat conjuntament més de 3/4 parts de les qüestions que s'han portat a ple amb el PP igualment. Entre altres coses, sí, entre altres coses, les ordenances fiscals regressives que ara mateix són vigents. Calabanda? Sí, en quant a la participació i transparència i tal, jo voldria afegir una qüestió. Mai els plens, ai, els membres de l'oposició havien rebut per Dropbox informació com estan rebent ara. Ens podem agafar a dir, mira, és que com que m'has canviat una coma, m'has canviat una xifra que estava mal calculada, no tinc informació. Els plens oberts, la gent que vol fer plens oberts d'aquí de Cardedeu, que hi ha una plataforma que està intentant fer-ho, com que encara no tenim l'estri per poder treballar amb Open Data, que és Open Data és com es diu treballar amb documents oberts. En aquests moments el que estem fent és que els estem enviant prèviament els documents de ple per PDF, que ells se'ns queixen i els hem dit quan puguem, efectivament ho tindreu ja amb document obert. I sí que hi ha una cosa que ens hem donat compte en aquest última part del mandat, que ho fan altres ajuntaments, i si sóc alcaldessa haurem de modificar el ROM per fer-lo, que és oferir a l'oposició que assisteixi a les juntes de govern. Assisteixin, per exemple, amb un vot, és una qüestió que s'ha d'estudiar. Però sí que he vist en altres llocs, un estudi el que fa i és autocrític i busca com millorar, és una qüestió doncs, que... i que es va parlar en algun moment precisament amb ells. Sí, només, breument, sí. Breument. Estem tips de demanar que l'oposició assisteixi als òrgans de govern i, no ens, i mai ens han dit que hi anem. No ho fan altres ajuntaments. Ja ho havíem demanat nosaltres fa molt temps. Si em permeteu, perquè... Permets, Àlex, que interrompi? Breument. Sí. Bloc, no, pots interrompre, una mica sí. Digues. No, és que aquí estem parlant de pactes i si us heu donat compte, el Jordi mateix ha parlat d'un primer intent, d'un possible intent. Jo crec que aquí el que s'ha fet s'ha estat treballant constantment amb un planteig d'aritmètica, de veure si sumem o no sumem, i no s'ha fet en cap cas de forma oberta. Això és una advertència també perquè tenim clar que els resultats del proper diumenge precisament el que faran o el que obligaran és a treballar de forma conjunta i de forma coordinada i de forma oberta, i jo sincerament crec que la manda que no ho pots aconseguir-ho, que tu això no ho pots fer-ho, això ha de poder treballar de forma oberta i consensuada amb la resta de partits. És la meva opinió. Sí. A veure, quan jo estava a l'oposició, que era una simple representant del Consell Escolar Municipal, vaig estar 4 anys demanant les dades de la gent que assistia al Consell, no ho vaig aconseguir. En aquests moments tot això tothom ho té. I per treballar el pressupost s'han fet més de 10 reunions. Per treballar les taxes se n'han fet mitja dotzena. És molt fàcil dir-li al govern, tu, escolti'm, per treballar en conjunt vol dir que vostè m'aporti propostes i en discutim plegats, com es va fer, per exemple, en el romanent. En el romanent positiu es va fer acords. Jo recordo molt el comentari de dir no, la tèxtil raça no la fareu, els estudis de la tele i de la mongia tampoc, millor que ho poseu al cementiri. Això ho recordo perquè per mi va ser molt dur, perquè eren dues obres que realment penso que en aquests moments ja s'estarien gaudint. Jordi, sí, ja per acabar i avancem de bloc. No acabarem aquest bloc. Amb el tema de la veritat, dic que a nosaltres no ens hi vol això. Vull dir, nosaltres treballem per Cardedeu i a nosaltres, independentment de qui faci la proposta, si aquesta proposta és bona per Cardedeu, la votarem com ho hem fet. Hem votat propostes de la CUP, propostes d'Esquerra, dels socialistes d'Iniciativa, i la senyora Calamanda Vila sap que estan a l'oposició, els hem aprovat moltíssimes coses perquè era bé per Cardedeu. Bé, si us sembla, avancem. Hem fet aquesta... hem de parlar de molts més temes. hem d'anar avançant. Hem fet aquí una primera valoració de mandat. Segurament que sortiran qüestions d'aquest bloc en altres. En qualsevol cas, m'agradaria que anéssim ja mirant el futur i comencéssim un bloc que nosaltres hem titulat doncs, projectes i prioritats, perquè molt breument, ja sé que és molt difícil en un minut, però sí que destaqueu els principals projectes o quines creieu que són les prioritats per Cardedeu en els pròxims 4 anys. Aquest bloc el començarà el Ramon Hurtado. Bé, per nosaltres el Partit Socialista les prioritats són dues: crear plans d'ocupació amb romanents de tresoreria i crear un fons de contingència social. Proposem actuar contra l'atur especialment de llarga durada, portant a terme programes que combinin formació, treball i el foment de la contractació per part d'empreses del municipi o que treballin per l'Ajuntament. Estaran orientats a donar als seus participants la situació educativa bàsica i, si no la posseixen, o millorar el nivell de les competències i habilitats professionals, així com una experiència professional.
proposem també crear un fons de contingència social municipal que garanteixi la cobertura de les necessitats bàsiques, alimentació, roba, energia, subministraments, medicaments, serveis socials, a la salut, aigua, etc. I també establir i publicar criteris efectius per tenir l'accés als ajuts de protecció social, defugint dels models basats en la caritat. Molt bé. Algú més? Va, Jordi. Ara ja podem anar fent una mica de debat, eh? Ja no seguim ordre, Sí, sí, ja no seguim ordre. Només cada bloc el comença un, però després, és que si no acabarem fent torns, i això potser serà una mica avorrit. Llavors, ara que ja heu escalfat una mica i us veig amb ganes de debatre, doncs podeu debatre, podeu fer petites interrupcions, si voleu comentar alguna cosa del que està dient l'altre, perquè sigui una mica més àgil. Jordi. Sí, nosaltres com a projecte anirem amb la línia que hem portat aquests 4 anys d'atenció a les persones, i un dels projectes que tenim és crear el Pla Integral de la Família, un pla que ha de ser i com és transversal, que toqui lògicament doncs, tots els aspectes, cultura, esports, salut, una mica de tots els relacionats, no? I que vingui lògicament des de les crisis petits fins a la gent gran i tots els tipus de família. Aquesta per nosaltres serà una prioritat que és, penso, prou ambiciosa. Una altra seria la creació, és el foment del treball, no? Vull dir, estem en una situació molt fotuda i el que cal és, nosaltres proposem crear com a projecte una empresa d'inserció municipal, que aquesta doncs, empresa agafi totes les concessions que actualment estem donant a empreses de fora. Pues un exemple del Florentino Pérez, doncs, president del Real Madrid, que gestiona Clece la neteja dels equipaments. I com a prioritats, en tot cas després m'estendré perquè hi ha aquest punt també. Molt bé. I com a prioritats doncs, la pista de patinatge, que penso que és un tema força important, i també la millora de les condicions laborals de la policia i la valoració de la resta de persones. Molt bé. Puc parlar jo ara? Sí, va, sí. Enric? Enric, no? Enric, endavant. Jo mateix. Molt bé. La CUP ho hem dit moltes vegades al llarg d'aquesta campanya, de fet ho hem dit al llarg de la legislatura i ho sostenim, és garantir els drets socials i econòmics bàsics a tots els habitants de Cardedeu. La nostra prioritat és combatre l'atur, la nostra prioritat és combatre les desigualtats, la nostra prioritat és combatre aquesta pobresa que la crisi ha accentuat. I per tant, diem que volem donar seguretat a totes les persones de Cardedeu, des de la infància fins a la vellesa. Per tant, des de les llars d'infants i el suport familiar pels més menuts de Cardedeu, passant per l'acompanyament educatiu, els que són una mica més grans, donant suport a l'emancipació i a les transicions de l'escola de treball, als joves que ens acompanyen per allà darrere, amb el suport a les aturades i els aturats, amb l'habitatge social, també amb les prestacions econòmiques per a la gent amb càrregues familiars o els que tenen dificultats per pagar els subministres, i també el suport a les persones grans per garantir la seva autonomia, per garantir la seva participació a la comunitat. En tot cas, a banda d'aquestes prioritats i aquestes prioritats de contingut, nosaltres no només tenim prioritats de contingut, també tenim prioritats, diguem, metodològiques. La prioritat també és demostrar que hi ha una altra manera de fer política possible. Això, que podem fer una política transparent, com dèiem abans, que podem explicar amb claredat què i per què prioritzem, què i quan guanyem els electes, en què s'inverteix, que podem fer una política més participada i, per tant, fer política diferent també és la nostra prioritat. Enric? Sí, en certa manera, vaig darrere del Benet. Nosaltres no tenim només una o dues prioritats, tenim un treball efectuat, un programa ampli que hem treballat des de fa molts mesos amb molta gent, primer en taules sectorials i després de forma transversal, i han treballat activament més de 200 persones. I constant que avui hi ha un punt que parlarem d'urbanisme i mobilitat, parlarem de parcs segurament, no parlaré ara de parcs, hi ha un capítol de cultura on sortirà la tèxtil, que és la nostra nineta, evidentment, hi ha un apartat de polítiques socials on parlarem d'habitatge i de polítiques concretes. Tant és així que crec que un dels punts i un dels elements capdals a tractar els propers anys i és la malmesa o injuriada a Cardedeu, participació ciutadana. Jo els deia als meus companys que un dia com avui en el debat, doncs que potser el tema participació no era prou sexy per portar a debat, però és que realment ens ho creiem molt i molt. I per tant, i estant així, nosaltres pensem, i hi ha els nostres cartells que dibuixen nous pobles per un nou país, i evidentment ho tenim claríssim, que si aquestes decisions no venen de sota, si no fem un canvi radical en aquestes maneres de fer política, ens estaríem tornant a equivocar una altra vegada. No volem cometre aquest error, per tant, un dels elements capdals per nosaltres estarà el tema transparència i participació. Calamanda? Per nosaltres un element capdal és iniciar un mandat on hi hagi un diàleg de veritat, on no hi hagi un tots contra un, perquè
Al cap i a la fi, Cardedeu ens fa confiança en els electes perquè treballem per Cardedeu, no perquè estiguem uns contra els altres. Per tant, diàleg, participació i transparència, atenent allò que ens deia la Diputació en unes jornades que hi van haver no fa massa, noves formes de participació, no necessàriament reunions mastodòntiques que a vegades són instrumentalitzades prèviament. Evidentment, és molt important, estic totalment d'acord amb tu, Benet, i amb tothom, que s'han de garantir els drets socials, però clar, per garantir els drets socials hem de generar riquesa. Per exemple, al Polígon Sud, fa 2 anys hi havia 64 empreses, ara n'hi ha 96. Hi ha pocs llocs de feina, però hi ha més llocs de feina, i hem de continuar per aquí. Que hi hagi feina per la nostra gent, la targeta social. Per mi és humiliant la cua de Càritas o haver de firmar un xec per una persona que necessita el que sigui. Avui dia hi ha una targeta social que serveix per diverses qüestions i això facilita molt tots aquests afers i dignifica les accions del Pla Educatiu d'Entorn, els espais de les entitats esportives, inclosa la pista de patinatge, evidentment, i un pla d'espais consensuat. Vull dir, ara hi ha el Sant Corneli, doncs, que és un ajut per a les entitats que s'han de reunir, però tenim la Textil Rasse, doncs, que entre el que hi haurà de romanent i el que ja ens va concedir la Diputació fa un any, estarà construïda i ens hi haurem de posar plegats. I aquí cal parlar-ne plegats, aquí cal participació real. Gràcies, Clamanda. Benet? Jo simplement per al·lusions i matisant molt això de que per garantir els drets socials bàsics cal crear primer riquesa. Venim de molts informes de l'OCDE que precisament diuen el contrari. Diuen que hem apostat excessivament per donar suport als que creen riquesa i que segurament haguéssim creat més riquesa si haguéssim garantit que no hi haguessin, que no hi hagin les desigualtats que patim. Per tant, segurament, donant suport als que estan en pitjor situació, crearíem més i millor riquesa i tindríem un món segurament més just que el que tenim intentant donar suport als empresaris. En cap moment he parlat de donar suport als empresaris, m'has entès malament. Jo dic generar riquesa perquè vull que la gent del meu poble, la gent de Cardedeu, pugui treballar a prop de casa. Un dia comptava amb les empreses que havien marxat i suposaven més de 500 llocs de treball. Això és el que vull dir. Si parlem de grans paràmetres del primer i del tercer món, seré la primera que comparteixo totalment aquest discurs de desigualtats, de que estem fent un món desigual, un món sense valors, un món on el gran es menja el petit, i això va totalment en contra de la nostra doctrina. Quan parlo de generar riquesa, parlo de facilitar, doncs, que gent que, per exemple, doncs, té un petit projecte, doncs, acompanyar-lo perquè el pugui executar, perquè pugui tenir un lloc de feina. Parlo de que si podem comprar una empresa de Cardedeu, no comprem a una de 3 pobles més avall. Parlo de que en els plecs de contractació de l'Ajuntament hi hagin les dites clauses socials, que això és molt important. Parlo de que aquella persona que se'ns queda a l'atur l'ajudem en formació i, si cal, acompanyant-la en formació a que pugui fer una altra feina. Parlo de totes aquestes coses. Això de les empreses de Cardedeu no deixa de ser una mica irrisori perquè estem veient que moltes, o la majoria, totes venen de fora. Aquí, sí. Aquí podem fer obres petites, que són negociats sense publicitat, que qualsevol empresa d'aquí ho podia fer. Parlo d'imposts de 30, 20.000, 40.000 euros. I s'ha estat donant a fora. I la prova la teniu amb moltes obretes que ens han fet a les escoles i a diversos llocs. Aleshores, no diem això. Les empreses no només estan per pagar impostos, també estan per poder generar que la gent pugui treballar amb ells. Tenim 1.168 aturats el mes de març a Cardedeu. I aquesta gent se'ls ha de sortir d'aquest forat que tenen. Estan enfonsats i la dignitat d'una persona se li dona a través de la feina, a través d'un sou. I el que no pot ser, i em costa que està passant, en els plans d'ocupació hi ha gent que ha repetit. I això no és bo. No sé ni si és legal. Bé, sí, una mica per comentar. Jo, Benet, desenvolupament econòmic també comporta desenvolupament social. Ho crec així. Jo he escoltat el que vosaltres manifesteu i comparteixo segurament la temàtica del pas sencer i no les engrunes i no deixar escórrer només l'aigua del que queda dels de dalt. No? Això ho comparteixo totalment, però sí que és cert que es necessita eliminar, i per això, i segurament això torna una mica al que veníem dient abans, moltes traves administratives, parlant amb la gent, parlant amb els comerciants, parlant amb els empresaris també de Cardedeu, es noten, troben a faltar
moltes mancances a l'hora de poder tirar endavant algun tipus de negoci, complicacions afegides a les que ja hi ha en el mercat i que, per tant, també és un tema que s'ha de poder tractar, encara que faci un cert rebuig pensar que es pot estar ajudant amb algú que no pateix la gran necessitat de la majoria de la gent, però una cosa no treu l'altra. No, simplement, deixa'm acabar, que vull tirar una floreta, simplement. Per exemple, el CESTEC. El CESTEC, per exemple, és un element en què nosaltres podem felicitar. Creiem que és una bona eina que ha nascut, que s'ha pogut començar a treballar, però situem-lo ara, donem-li l'empenta definitiva, situem-lo en el context Cardedeu. No ens perdem tampoc en el món de segons quin tipus d'organisme. Situem-lo a Cardedeu, on hi haurà un sector primari, segurament, que amb una nova economia que m'agradarà tractar les següents intervencions. Sí, anava a fer un apunt. Bàsicament és perquè no parlava del tercer món, parlava del primer món. Sí, parlava del primer món i en tot cas hi ha prou informes que validen això, la hipòtesi. Constaten que els països que generen més riquesa són efectivament aquells que no permeten que ningú es despengi. Que això no vol dir que, de fet és un tema que hem discutit prou aquests dies internament, que no s'hagi de donar suport als emprenedors en el sentit de reduir traves. Però mira, precisament avui a La Vanguardia hi ha un fantàstic article de l'Anton Costes on precisament la PIMEC, i per tant la petita i mitjana empresa, què venia a dir? Deia que han de créixer, que si no guanyen dimensió no poden competir, si no guanyen dimensió no tenen estabilitat, si no guanyen dimensió no poden internacionalitzar-se. Per tant, potser el que toca és deixar-nos d'emprenedories i pensar també que la política social és política industrial, que tenir un lloc, on, un municipi on hi hagi llars d'infants, això també atrau possibles inversors o això també atrau gent que pot fer una empresa perquè troba que és un entorn favorable, un entorn de benestar i un entorn atractiu. Molt bé, veiem que hem d'avançar de bloc. Sí, a mi m'agrada que es parli d'això de les traves administratives, a veure, és cert que estem posant en marxa la finestreta única, però compte que un abogat em digui això de les traves administratives, tots sabem lo feixuc que és, tots sabem que hi han obres que han de passar un concurs. A partir de 50.000 euros no podem dir, senyor tal, vostè faci l'obra, estem en concursos públics, en administració pública. Per tant, no ho podem pas fer així de cap de les maneres. I a mi m'encanta que es parli d'indústries i de generar riquesa al nostre entorn. És clar que sí. Quina pena les empreses, el Pando, que estan allà caient-se les naus i que ha vingut gent que s'hi ha volgut instal·lar i no ha trobat la manera de fer-ho. I quina pena feia el polígon fa 2 anys quan hi havia una trentena de naus tancades. I al F7 hi ha gent que han marxat d'allà perquè ja s'han fet grans i han marxat. Això és un èxit de tots plegats. Bé, jo en tot cas només dic que no he parlat de més de 50.000 euros, empreses amb menys 20 i 30.000 euros. Jordi, sí, no, només dic, com això quedarà gravat i d'aquí doncs, abans de 4 anys doncs, podem veure la batalleta, potser doncs, estem tots d'acord amb el tema de les clàusules socials, però no s'acaben d'aplicar mai. Doncs ara tenim l'oportunitat, jo penso que si entre tots podem sumar i podem aplicar-les. I això aniria directament amb el tema d'empresa d'inserció, que en tot cas després en parlo. Gràcies. Avancem de bloc perquè tenim temes bastant candents, podríem dir, com de fet el que ve a continuació, perquè encetem ara un bloc referit a l'urbanisme i a la mobilitat, un bloc que per torn començarà el Benet Fuster, que després doncs, us animo a intervenir com ho considereu oportú, sempre amb intervencions breus, i doncs, parlarem d'aquest bloc, quines són les prioritats en urbanisme, en mobilitat, i segurament no podrem deixar de parlar d'un doncs, dels projectes que ha sortit fa poc a la palestra, diguéssim, i que de seguida doncs, ha generat diverses opinions. Jo crec que és un bon moment aquí perquè en puguem parlar. Suposo doncs, que de seguida parlarem de la Ronda Oest. En tot cas, Benet, comença doncs, no parlant del de seguida, que consideris. No en parlarem de seguida perquè nosaltres tenim una altra manera de pensar en l'urbanisme que no és pensar en grans obres. Vull dir que per nosaltres l'urbanisme és pensar això, com podem facilitar la vida de les persones que habiten a Cardedeu, en primera instància, i dos, com podem donar un marc que faciliti el desenvolupament econòmic al poble. Per tant, en primera instància, això de les decisions urbanístiques en depèn la vida quotidiana de les persones, de les decisions urbanístiques en depèn que sigui fàcil viure a Cardedeu, que sigui fàcil desplaçar-se en bicicleta o a peu, com hem dit tantes vegades, que sigui fàcil que els infants puguin anar sols a l'escola, que sigui fàcil que les persones grans puguin desplaçar-se per Cardedeu sense obstacles, i per tant el que diem nosaltres i les nostres propostes doncs, són comunicar tots els equipaments i centres escolars amb carrils bici, són fer camins escolars i són facilitar infraestructures d'aquesta mena que poden fer de Cardedeu un poble més habitable en bicicleta o a peu.
Això del primer punt, del de la quotidianitat. El segon punt, doncs, el del territori, les decisions urbanístiques i com aquestes acaben condicionant les possibilitats de desenvolupament de Cardedeu. El que nosaltres diem és que el territori és un recurs limitat i que toca pensar entre tots com li fem ús. En tot cas, com a CUP, dèiem que volem ser un poble on l'espai verd i l'espai urbà convisquin amb certa harmonia. I per tant, la nostra proposta era un cinturó verd. Un cinturó verd que limiti el creixement de Cardedeu, un cinturó verd que preservi aquest entorn, que permeti doncs, que es desenvolupin activitats, la producció agroalimentària i també on els habitants doncs, bueno, puguin gaudir d'aquest entorn. Molt bé. Qui vol continuar? Algú vol parlar d'algun tema en concret? Ramon? Sí, nosaltres estaríem per modificar el POM en els polígons, si cal, per facilitar que les empreses grans es puguin establir. També voldríem impulsar una ciutat o un poble compacte, divers, ben equipat i amb un bon transport públic i una bona salut mediambiental que genera bones condicions per afavorir la igualtat i d'oportunitats i augmentar el benestar de la nostra ciutadania. També tornar la veu a la ciutadania a través del Consell de la Vila, el Consell de Medi Ambient i la Comissió de la Mobilitat, que això ens ho han carregat. I també completar les xarxes de carril bici perquè arribin a totes les escoles, centres de pública concurrència per potenciar la mobilitat en bicicleta, com l'Institut Pla Mercè i el Nou Pavelló, centres comercials com el Mercat Municipal. Amanda, Jordi... Enric. Com que no volen la paraula, ja l'agafo jo. No, és que aquest capítol em consta quan ens el van passar a televisió hi havia toc de Ronda Oest i precisament l'Àlex... Sí, és un dels temes que segurament Àlex, molta gent espera sentir. Això, jo havia pres una nota que deia que és un tema llaminer per foradar el mur convergent que l'ha volgut portar a cavall aquesta campanya, però que nosaltres tampoc teníem especial interès. Crec que ho hem dit tot des del primer moment. Que no ens agrada. Jo crec que majors pronunciaments nostres no calen, però afegim, avui també hi ha gent que ha pogut venir a escoltar això, i insistim en que considerem que és desmesurat, que el cost no mereix, versus despesa social de l'Ajuntament, evidentment és un cost inassumible, que hi ha un perjudici greu al territori, que hi ha hagut poca transparència o nula transparència i participació, que hi ha hagut una barreja de conceptes que ha fet viciar o que pot fer viciar el coneixement del ciutadà en prendre aquesta decisió i que en definitiva és una solució poc real. Nosaltres estem absolutament en contra i aprofitem la vinentesa per dir, tot i que ho teníem inclòs ja en el programa editat prèviament a que sortís aquest globus, de que també voldrem eliminar la reserva pel quart cinturó de Cardedeu. És un element també capdalt. Jordi. Jo estava esperant que Esquerra Republicana es pronunciés amb aquest tema i també el Partit Socialista. Gràcies. No, més que res per comentar alguna coseta. No? Nosaltres, la Ronda Oest, ho hem parlat com a gent pel canvi. Hi ha gent que està d'acord, però majoritàriament la gent està en desacord. A mi em sobta que parlem de medi ambient, que parlem de preservar el medi ambient, els conreus i tot, i en canvi, doncs, fa uns anys vostès, Esquerra Republicana, Partit Socialista i Iniciativa Catalunya Verds, que no ens acompanya, van posar en el POM la Ronda Est. Nosaltres estem totalment en desacord i volem ser coherents. Vostè diu de treure el quart cinturó, però que no ens posem d'acord si realment no som oportunistes i anem contra Convergència, perquè Convergència tampoc entenc per què presenta això quan realment va votar en contra de la Ronda Est. Nosaltres proposem clarament una consulta popular per decidir no fer la Ronda Oest de tot el poble, però també per eliminar del POM la Ronda Est, que suposaria l'eliminació de tota la part del camp d'aviació i de tota una gran zona del poble sec, que vostès d'això no en parlen res i que vostès van aprovar. Bé, nosaltres el que volem és suprimir l'11 de setembre, volem unir els parcs, volem unificar la plaça Sant Joan
i volem no sentir a dir més aquell que es vol instal·lar en el marital, jo no m'instal·lo l'empresa aquí, perquè, escolti'm, aquí no hi ha manera d'entrar i sortir-hi. Això és el que nosaltres volem. I si això vol dir que algú s'ho pensa i ens ajuda, algú pensa i ens ajuda. I la Diputació en mal moment ens va posar aquesta proposta. I la Ronda Oest no es farà si no hi ha un estudi de treball en el qual, evidentment, implica una comissió, i tots ho sabem, que quan hi ha aquestes infraestructures importants, hi ha comissions que emanen dels plens municipals, amb participació dels agents, implicats. I això és una simple proposta que va fer la Diputació i que nosaltres ens va semblar, ens va arribar febrer, és una bona idea per unir els parcs, pacificar la plaça de Sant Joan i fer el túnel del Marital, que algú li va posar i el va condemnar a mort al Marital, quan li va posar com a càrrega, que vol dir que ho han de fer els que estan allà, aquelles empreses, un túnel que costa més d'un milió d'euros de fer-ho. Nosaltres proposem això perquè som coherents amb el que vam votar quan es feia el PUM. Nosaltres vam votar en contra de la Ronda Est, o sigui, la de Llinars, perquè trinxa el doble de territori. O sigui, hem dit unir els parcs, fer-hi pistes de pàdel, fer-hi espai de lleure allà on ara tenim Pinatons i Pompeu Fabra, aquella piscina que es va deixar morir tota soleta allà, cercar una solució pel gran nombre de locals buits. Si un es passeja pel centre, bé, però pels estalis hi ha molts locals buits que podrien tenir una altra destinació. El tema de les places d'aparcament, n'hem creat 187, n'hem de seguir creant i no n'hem de suprimir ni una. Les voreres i l'accessibilitat és molt important perquè qui no ha tingut un cotxet i qui no coneix algú que va amb cadira de rodes i fer l'exercici d'anar d'un punt de l'altre del poble és complicat, tot i que hem fet 25.000 metres de voreres. Ramon. Sí. A veure, sembla que amb la pacificació, amb el parc, amb la piscina, volem fer el País de les Meravelles, no? Tot això. A veure, que la banda, aquí no ve la Diputació i diu quina carretera voleu? Si no vas allà i els dius el que vols, ells no venen aquí. No, no, Calamanda, això no funciona així. No tenen 5 milions allà, a veure on te'ls poso. Això no, no funciona així. Després, mira quina paradoxa. Cardedeu, Vila Florida. Cony, Vila Florida, però no perquè tinguem flors. I així ho van dir els tècnics. Sí. Perquè d'Argentona en avall hi ha més flors que Cardedeu. Era per l'entorn. I ara volem trinxar l'entorn. No. Sí, és que volem fer això, sí. I l'excusa no és la pacificació de la plaça Sant Joan, no és la piscina, no és ajuntar els parcs. Els parcs avui estan ajuntats i el trànsit passa per General Moragues i no passa res, Calamanda. Aquesta excusa no val, no s'hi val tot. Estem jugant amb camps, amb gent, amb propietaris i amb, que són seus i, no, i nosaltres no tenim per què anar allà a fer res. No ens cal trinxar tot allò per passar una carretera que serà com una carretera de Cànoves. I això no pot ser. Digue-li a la Diputació, si tantes ganes té d'invertir, que ens faci el forat al Pla del Marital. S'ha acabat. Digue-li. Ja, això sí, regenerar allò que funcioni en un. I en tantes hòsties, ja, home. Ramon, va ser el primer que els hi vaig demanar a la Diputació. Això no has dit res encara, doncs. Que ens fes el forat del Marical. Si hi ha tanta bona relació ja, que ens el facin, ja està. Bona relació... Un 10 serà això. Bona relació, la mateixa que ha de tenir qualsevol alcalde amb els estaments que li poden arreglar coses. Si heu anat allà a buscar allò, ara li dius el del forat. Ramon, se't va explicar directament, se't va ensenyar els estudis de mobilitat que havia fet la Diputació. Els estudis de mobilitat no va ser així. Se't va ensenyar el que han fet dels estudis dels parcs. Una auditoria, i tots sabem, l'auditoria, quan tu et fan una auditoria, tu ja saps el resultat que vols. I tant, això funciona així, no ens enganyem. No ens enganyem. No ens enganyem. No. Quan em permeteu, acabaré. Tendim a mesurar el món conforme al principi de Hallon, que és aquell que diu que no pressuposis mala intenció quan hi pot haver simple incompetència. Perquè quan et mires els informes i que estan prou bé d'aquesta associació acabada de fundar, que es diu la Ronda No Cal, dels 25.000 vehicles aproximadament que entren cada dia a Cardedeu, de fet només en surten 11.000. Per tant, aquí probablement el problema és un altre, no és el problema de Cardedeu com a espai de pas,
sinó el problema de gestionar el volum de cotxes que entra a Cardedeu, fa ús dels seus serveis o aprofita Cardedeu perquè és l'únic lloc on hi ha transport públic disponible. Jo treballo amb tres persones que viuen a les Pongoles i cada matí del món agafen el seu cotxe, la part que no en poden de Cardedeu, agafen el tren i se'n van a Passeig de Gràcia. Segurament això és un volum important de la gent que es desplaça i de la gent que entra per la carretera de Cànoves i a aquesta gent no se li dona resposta amb la ronda. Per tant, i segurament en coherència amb el que són les nostres propostes en matèria de territori, tindria molt més sentit plantejar un servei de transport públic mancomunat amb Cànoves o mancomunat amb Sant Antoni per donar servei a totes aquelles persones que efectivament necessiten venir a Cardedeu però que no en surten i per les quals la Ronda Oest no és resposta a res. Jordi o l'Enric? No només hi ha aquest detall, no només hi ha aquest detall dels vehicles que entren i surten, sinó que a més també els informes ens han anat demostrant que a mesura que anava avançant la presentació i posteriorment la campanya també s'han canviat el volum de vehicles que precisament venien de Cànoves i sortien després cap a l'Avinguda Rei en Jaume. S'han anat duplicant d'alguna manera per il·lustrar o per, és el que jo deia inicialment, per tal de viciar d'alguna manera el consentiment de la població. Nosaltres hem parlat sempre d'un gran parc i a més dels dos parcs hem parlat d'una riera única, Riera de Vallfornès. Creiem que tenim un tresor, que no hi ha poble al nostre voltant que tingui el que tenim nosaltres, aquesta possibilitat de gaudir d'aquest espai gros de parcs més a Riera. I també, òbviament, creiem, ja ho hem manifestat, que no ens fa falta aquest vial per pacificar. També en el nostre programa tenim clar que Cardedeu en bici i a peu, i des de la meva primera presentació el mes de febrer vaig parlar de prioritats invertides, de necessitat de pacificar, d'ordenar, i de fer salut i de fer lleure i de compartir, de fet això no és així també sinó certa cohesió, el fet de viure d'aquesta manera amb els nostres convilatants. Jordi. Sí, jo penso que a vostès, Esquerra Republicana, senyors d'Esquerra Republicana, Partit Socialista, i també m'agradaria escoltar el Benet de la CUP, no m'heu donat resposta, no? Jo he demanat, vull dir, a vosaltres va molt bé carregar contra Convergència pel tema de la Ronda Oest, i jo us pregunto que us posicioneu al discurs que ha fet el Benet, jo penso que va en la línia del que nosaltres diem. Què penseu fer amb la Ronda Est? Suposarà un increment, no, deixa'm acabar, sisplau. Sí, sí. Suposarà un increment de més de 7.000, no la ronda, sinó tota l'edificació, jo no em refereixo només al que és la ronda, que és tres vegades més llarga que aquella que hi ha, sinó tota l'especulació urbanística a nivell de construcció que comportarà més de 7.000 persones que vindran a Cardedeu i la trencadissa que fem del territori allà. Per què ens preocupa un tros de Cardedeu i l'altre no ens preocupa? M'agradaria que us posicionéssiu al respecte. Gràcies. A nosaltres no ens cauen, és pregunta directa, resposta fàcil, no ens cauen els anells per manifestar que això va ser una decisió presa en un moment determinat en el temps i que segurament cal revisar. Jo he dit a molta gent que he anat parlant, i ho dic ara públicament perquè consti, perquè les coses, els compromisos s'han d'agafar públicament. La ronda, famosa dita ronda, és allò que algú diu que Convergència ho porta per davant de tot. Nosaltres el que hem dit per davant de tot i el que volem, el nostre objectiu, és poder juntar els parcs, poder avançar en un estudi dels molts que ens ha fet la Diputació, per cert que els han pagat ells, poder fer rendible el Marital i poder aconseguir que hi hagi menys trànsit. I això, com he dit abans, i com qualsevol gran infraestructura que es fa en un municipi, requereix el treball i el compromís de tots. I jo em comprometo, si sóc alcaldessa, a que hi haurà una comissió emanada del ple municipal, que és allà on estem tots els representants del poble. Però és que, a més, hi ha d'haver la gent de la plataforma, de la Ronda No Cal, hi han d'haver les associacions de veïns, perquè de la mateixa manera que en aquest mandat hem treballat amb la plataforma de l'habitatge, doncs també podem treballar amb la plataforma la Ronda No Cal per decidir plegats què fem, perquè és el territori de tots nosaltres i és on vivim. I sempre he defensat molt Vallfornès, he defensat la vida agrícola perquè és la gent que ens manté el nostre verd. M'agrada que ell hagi parlat del transport de Cànoves, només un apunt. Molt bé, molt els busos de Cànoves, que abans només ens baixaven els alumnes, vam fer un treball molt seriós perquè avui dia també baixin a les persones a agafar el tren. I el bus de Cardedeu fa anys que portava 16.000 persones. Senyors, avui en porta 46.000. Això és treballar pel transport públic. Ramon. Sí, fa 4 dies 50, que la manda. Fa 4 dies 50.
46-50, no et diria, depèn de l'any que tampoc, miris. Tampoc hi heu cregut especialment amb el bus urbà. Perdona, que no hi hem cregut, no. Això no accepto que m'ho diguis, Enric. No, no hi heu cregut. El bus tenia un recorregut penós, que no sabies mai a quina hora et venia. Avui dia el bus té un recorregut de mitja hora, la gent sap a quina hora passa i s'ha fet un gran treball d'anar adequant parades, d'anar fent-lo fàcil per la gent. I el dia que ens canvien el bus, que tots sabeu que de vegades us trobeu amb un bus de 15 places i que no és accessible, ràpidament es truca a Segalers. I això sí que no em digueu pas que no hi hem cregut. Hi ha hagut un any que han sigut 48, un any que han sigut 50, un any que han sigut 46, però partíem de 16.000, i això és penós, perquè, perquè el bus és perquè la gent el faci servir. Ramon. Sí, si més no, avui sembla que tothom, la senyora Calamanta, tornarà als consells, la participació, la comissió de mobilitat, millor. El senyor Abad, nosaltres no ens posicionarem contra la pota. Per què? Perquè això ho ha de fer la ciutadania a través del Consell de la Vila, del Consell de Medi Ambient i la Comissió de Mobilitat. I s'ha de ser tot el poble el que digui, si ho vol treure o no vol treure. I si el poble diu això, es traurà i s'ha acabat. I això dels 7.000 pisos, jo no sé qui ho veurà, això. Però bueno, és igual. Habitants. És igual. Qui? Habitants, habitants. Sí, sí, és igual. Qui ho veurà, això? El Pla de les Parets? Amb la que està caient, això no ho veurem mai, mai. Però és igual, això ho ha de decidir, igual que es havia d'haver decidit la Ronda Oest. Bé, si en tot cas no, jo no respon la pregunta i em sembla que toca, vull dir que nosaltres no tenim cap mena d'impediment a dir ben clarament que sí, que estem per esborrar la reserva de sòl del quart cinturó, que estem per revisar el POM en clau de restringir el creixement que allà es contempla, que no estem per desenvolupar alguns dels sectors que estan contemplats allà i que posats a fer política urbana, de fet una de les propostes que volíem posar sobre la taula era baixar els IBIs perquè s'usin com a horts urbans alguns d'aquests solars per tal de promoure també aquesta doncs, creixent harmonia i interrelació entre l'espai verd i l'espai urbà. Aviam, un aclariment. És una proposta, no és un projecte, l'ha dit Teixosa Ronda. I els IBIs, la gent que té terreny urbà i que, per exemple, hi planta el que sigui, aquesta gent s'ha trobat que l'IBI li ha pujat molt i en aquests moments l'estem baixant. I hi ha d'haver alguna mesura futura que permeti baixar-lo més. Perquè tota aquesta gent d'aquests 7.000 habitants que són els que s'han de construir per poder fer la Ronda Est, això, les planificacions aquestes que es feien a l'època de vaques grasses, doncs aquesta gent avui dia el seu terreny està pagant un camp a preu d'or. I aquesta gent sí que ho està passant malament, per més 20% que haguem pogut reduir. Jordi, molt breument, hem d'anar acabant ja aquest bloc. Senyor Hurtado, que en tot cas, quan ho van aprovar per vostès en el ple, tampoc no es va fer cap tipus de consulta. Jo el que demano, en tot cas, és que es faci una consulta, però no de la ronda no cal, o de, no, no, de tota la ciutadania de Cardedeu. Vull dir, entre tots reunir, jo penso que és una cosa prou important per decidir-ho entre tots, i això és participació. Exacte. Només un apunt, perquè quan parlem de l'IBI, està molt bé que ens lamentem de les dificultats que passa la gent que té un terreny no desenvolupat, però en tot cas, a les ordenances fiscals de Cardedeu es bonifica l'IBI a la gent que té dos guals, i aquesta gent no fa precisament gaire pena. Només volia puntualitzar això. Evidentment també comparteixo que no només en l'IBI, segurament també l'impost de vehicles es pot treballar enginyosament d'alguna manera per bonificar algun tipus de vehicle i també en l'impost de plusvàlua municipal també atenguent a les circumstàncies de la davallada del mercat immobiliari també segurament s'hi podria incidir, però especialment en l'IBI hi ha moltes maneres de fer un impost molt més progressiu i s'hi ha de treballar. També comparteixo d'alguna manera que és un camí a explorar. I hem estat d'acord tots els grups, les taxes les vam aprovar fins sessions tots plegats, eh? I hem de seguir per aquí. El bo d'aquest mandat ha sigut que algunes vegades estem dialogat i tot. Val, si us sembla, deixem aquest bloc aquí, hem d'anar avançant. Ara, però, fem una petitíssima pausa de 5 minutets perquè també els nostres candidats que estan aquí dempeus aquesta vegada puguin seure un momentet i tornem de seguida. Fins ara. On teníem l'aigua?
Hola, sóc el Ramon Hurtado, candidat a l'alcaldia per l'Ajuntament de Cardedeu i estem pel bon govern. Més participació, més transparència, més eficiència i un compromís ètic per millorar la democràcia local. Defensem un govern local, representatiu, amb autoritat i capacitat per crear i gestionar, tornar la veu a la ciutadania a través dels diferents consells de participació. Nosaltres impulsarem la Tèxtil Rase com a centre cívic, potenciarem la fusteria com a espai de participació juvenil i farem campanyes de suport al comerç de proximitat. Per un Cardedeu més sostenible, lluitarem contra la desigualtat des de l'urbanisme i els serveis. En aquest sentit, farem urbanisme amb participació ciutadana. Mantindrem les escoles bressols i els serveis a la infància. Cal que garantim un àpat equilibrat al dia als infants i hem de potenciar els punts d'informació i assessorament a les dones. Estudiarem ajuts per establir ascensors als edificis antics i treballarem contra l'atur de llarga durada. Per tu i per Cardedeu! Des que vaig arribar a aquest poble, veig un poble amb un munt de possibilitats, totes a tocar. La ruptura, no tant per trencar coses, sinó per fer coses diferents, noves, una manera de fer política diferent, seria un eix fonamental. I l'altre, la participació. I no fer el que estem acostumats a fer, no fer el que hem fet sempre, no fer el que diu la Diputació que facis, sinó fer el que figura que toca fer d'acord als problemes que has detectat que tens. Un procés participatiu que hauria d'obrir és tot el tema de la Ronda Oest, i ja s'està veient que és un tema molt controvertit. Tornar amb la mateixa fórmula de l'asfalt, no? Cinturó gris. Sí, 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 és això. Amb què es fonamentaria la participació? Per mi, en l'Assemblea. Pues que des de l'Ajuntament cap en fort també hi ha molta saviesa i segurament moltes aportacions molt positives. I en medi ambient, en el poble on vivim, moltíssimes. L'habitatge ha de ser per viure i no per especular o per guanyar diners o qualsevol altra cosa. L'última remesa d'habitatges construïts estan buits. Estan buits, no ocupats per ningú de cap manera. Això, òbviament, no pot ser i això toca resoldre-ho. Des de l'Ajuntament es podria impulsar la creació de cooperatives d'alguna manera perquè els propis treballadors tenen molt més poder sobre la seva feina, sobre els seus temps, i això genera molt benestar. És que inclús a nivell de salut, a nivell de sanitat, hi ha especificitats concretes de les dones. A nivell de serveis socials, doncs el col·lectiu de les dones grans és un col·lectiu especialment sensible. I si a més ja barregem a dones i immigració, encara més. I que no sigui això, que per muntar un esdeveniment al carrer, ostres, és que hi ha les mil i una vegades, no? En tot cas, s'ha de facilitar les iniciatives. Jo estic a la CUP per això, m'entens? Jo estic a la CUP perquè penso que és la gent jove la que ha d'esperonar aquest país. Aquesta nit és tot fosc, estic sol i no hi ha ningú. És de nit, un racó dins del cor. Ella hi és a dins, els seus ulls són brillants i un somriure extravagant. Ja no hi és, l'he perduda, va marxar lluny del meu abast i sempre estarà al meu cor. Sense tu jo no puc, sense tu si no hi ets, sense tu jo no sóc ningú. Sense tu jo no puc, sense tu si no hi ets, sense tu jo no sóc ningú.
de nit, és tot fosc, no estic sol, no ho estic, tu estàs amb mi, els teus ulls són brillants i un somriure extravagant, i sempre estarà al meu cor. Sense tu jo no puc, sense tu si no hi ets, sense tu jo... Bé, doncs continuem aquest debat electoral, un debat electoral malauradament en diferit, perquè no l'hem pogut fer en directe com ens hauria agradat per problemes tècnics d'última hora que ens han caigut com un gerro d'aigua freda, però bé, en qualsevol cas som aquí per explicar-vos doncs, tot el que tenen a dir-nos els nostres candidats a l'alcaldia per les eleccions d'aquest diumenge. Els cinc candidats, ja sabeu que el sisè, que és el Jaume Gelada del Partit Popular, ha declinat la nostra invitació, i vull destacar també doncs, la presència de molta gent que ha volgut seguir aquest debat en viu i en directe al Centre Cultural. El debat doncs, que estem oferint-vos avui a la resta d'espectadors a través de Televisió Cardedeu i també de la nostra pàgina web, www.rtbc.cat, on podeu seguir via streaming aquest debat des de qualsevol lloc del món. Ens consta que hi ha gent de cardedeuencs que viuen a l'estranger doncs, que aquesta vegada ens poden seguir. Dit això, continuem amb el següent bloc, és el cinquè bloc, no, perdó, és el quart bloc d'aquest debat d'avui, que és el bloc dedicat a cultura, a les polítiques culturals. Aquest bloc el comença justament el Jordi Abad, de Gent pel Canvi. Jordi, quan vulguis. Sí, gràcies. Sí, lligat una mica quan parlàvem en el punt 2 de projectes i prioritats, nosaltres parlàvem de que faríem i per nosaltres era una prioritat força important en la línia de la feina que nosaltres hem fet aquests 4 anys, un pla integral de la família. Aquest pla integral de la família, doncs, bueno, ara passo a cultura. Una eina per dur a terme aquest pla integral de la família serà la construcció del centre cívic de la Tèxtil Rase. És un punt que penso que tots els grups estem d'acord, però que nosaltres podem posar una prou incidència perquè aquest centre cívic sigui adreçat a totes les edats, no solament, i a totes les entitats, no estigui monopolitzada per unes quantes, i que realment doncs, bueno, sigui el centre cívic transversal en el que acaba des dels infants fins a les persones grans. Un altre dels temes de cultura que volem també parlar és la Festa Major, com no podia ser d'una altra manera, i suposo que vosaltres ho esperàveu. La Festa Major cal obrir-la, nosaltres hem insistit moltíssim que cal obrir-la a totes les entitats, ha de deixar d'estar monopolitzada, i per nosaltres això serà cabdal si entrem a govern, i si no entrem a govern, doncs també serà cabdal, vull dir, continuarem treballant. Aquesta Festa Major, lògicament, s'ha de fer conjuntament, no solament amb totes les entitats, que també han de ser les esportives. En una reunió es deia que les esportives no havien d'entrar, i tant que han d'entrar. Totes les entitats, també els comerços i també els bars i restaurants. Gràcies, Jordi. M'he deixat els museus, en tot cas, després. Bé, potser en una segona ronda podem parlar d'això. Ja ha sortit doncs, la Tèxtil Rase, aquest centre cívic, que qui més qui menys doncs, tothom d'alguna manera o d'una altra ho reflecteix en el seu programa. Com creieu que ha de ser aquest centre cívic, si ha de ser un centre cívic, com s'ha de gestionar aquest projecte, com s'ha de gestionar aquesta Tèxtil Rase, que com deia abans l'Enric és com la joia o la nineta dels nostres ulls, no sé sí. Quina expressió has fet servir. Sí, perquè quan parlava de projectes prioritaris ja us deia que hi haurien diversos diferents moments en què podríem parlar d'element, aquest era un, el moment de parlar de cultura, parlar de la Tèxtil Rase. Per nosaltres, l'aposta pel centre cívic, o que podríem dir també un centre de creació i de suport a les entitats, el que es tracta és de posar en valor o de motivar encara més els valors importants que té Cardedeu, que és xarxa, que és gent, que és associacions, aquest vitalisme, aquest xup-xup
que hi ha. Jo crec que és molt important poder posar una plataforma perquè tots aquests grups fan carrer, fan fires, fan festes, fan barris. Si tenim aquests actors que són tan brillants i que ho han demostrat constantment, si els hi podem posar un escenari que això llueixi, això explota. D'alguna manera creiem que seria la fórmula, el lloc idoni per fer que això exploti de veritat. Es dinamitzaria la tèxtil, és de l'Ajuntament des de l'any 2004. Ha arribat el moment de la tèxtil, diem, o sembla ser que hi ha bastant, en general tots els grups participen d'aquesta, que pot ser un lloc adequat perquè hi hagi aquesta floració. La qüestió és trobar, evidentment, el finançament per fer-ho possible. Nosaltres, en aquest cas, creiem que com que aglutinem un aspecte que és cultural i a més un aspecte que és patrimonial i arquitectònic, és la manera de poder conjuntar aquests dos elements i buscar finançament. Evidentment, això l'Ajuntament no podrà pagar sol, hem d'anar a la Generalitat i hem d'anar molt més amunt a Europa a buscar finançament per a aquests projectes. Gràcies, Enric. Benet, Ramon, Benet. Bé, jo mateix. En tot cas, per nosaltres, la recuperació de la Tèxtil Race també és una de les nostres propostes de programa. Estem d'acord que la Tèxtil Race és un espai amb molt de potencial perquè el ric teixit associatiu de Cardedeu hi pugui fer activitat, hi hagi interrelació entre les entitats, on s'hi poden generar sinergies entre elles, on s'hi pot generar un espai de creació. Però, en tot cas, el que ens diferencia no és les nostres propostes sobre la Tèxtil Race, sinó, de fet, les nostres propostes sobre què fer amb aquest teixit associatiu que dèiem. Perquè nosaltres volem, d'alguna manera, afavorir el talent de base i volem dotar d'autonomia aquestes entitats i la gestió dels centres. Perquè, com deia el Josep Castells en el vídeo, a l'espot electoral, que no sé si heu vist, el que entenem que ha de ser el paper de les administracions en la cultura, però segurament en moltes altres coses, és, com diu, facilitar, facilitar i facilitar. I facilitar segurament és tot el contrari del que s'ha fet darrerament. Toca simplificar la gestió d'espais, toca donar suport a l'autoorganització i toca, sobretot, no oblidar que la gent de Cardedeu no només és consumidora de cultura, sinó que és productora de cultura, que això és una sort que tenim en aquest municipi, que no té molts altres llocs. La Festa Major és un claríssim exemple d'això i nosaltres volem precisament potenciar-ho. Ramon, Fernanda, com és? Nosaltres entenem que la cultura és un valor i és un dret. A Cardedeu parlar de cultura és parlar de la societat civil i de moltes entitats i associacions. La cultura és l'espai on es realitza la capacitat de creació i d'innovació dels humans, on es forja l'imaginari col·lectiu, on es genera responsabilitat crítica de la ciutadania i on s'expressa l'irrenunciable diversitat humana. Considerem dues vessants principals, una relacionada amb la producció cultural en general, que comprem totes les disciplines i els nous llenguatges, i l'altra específica, la de la realitat tradicional etnogràfica de la nostra comunitat. Nosaltres proposem sostenir les biblioteques com a centres culturals d'accés al coneixement i a la informació, mantenir els programes de foment i l'associacionisme cultural i els esdeveniments de la cultura popular i tradicional, i com no pot ser d'una altra manera, la Tèxtil Race com a centre cívic, on hi ha un espai d'avis que entenem que s'han de quedar i donar suport als equipaments públics perquè aquest espai públic de la Tèxtil Race sigui polivalent perquè tothom hi pugui cabre. Bé, la Tèxtil Race ja fa temps que té financiació. Té 256.000 euros concedits des de fa més d'un any de la Diputació i es podien haver aplicat 360.000 euros del romanent positiu del 2013 i haver fet l'obra en el 2014. Però bé, a nivell de grups, quan un pacta i negocia, doncs tu fas això, jo poso allò, es va preferir que destinar a una part d'aquests diners a la reforma del cementiri. La Tèxtil Race i molts altres espais són el bressol, el lloc on des d'assajos de música, sardanes, companyies de teatre, tots sabem la gran quantitat de companyies de teatre que tenim, que han fet les seves actuacions aquí, que van a fora de Cardedeu, sabem que hi ha diverses mostres de dansa, escolteu-me, no descobrirem pas la sopa d'all, això tots ho sabem. I la participació i la relació amb aquestes entitats que nosaltres considerem no és instrumentalitzar i dirigir-les, sinó escoltar-les, i el que he dit mils de vegades, tothom m'ho ha sentit a dir, senyors, els ajuntaments, l'administració, estem per donar suport a les entitats, mai per interferir-hi. I això, la Tèxtil, com altres, requereixen
un pla d'usos consensuat entre tots plegats. I la reforma de la Tèxtil, per exemple, el pla que hi ha, es va ensenyar en una reunió de la gestió de cultura. Sant Corneli, el que deia abans, per entitats. Deixa'm apuntar dues coses. Un tema molt important per les entitats i que no ha sortit, que jo sàpiga. La problemàtica fiscal i de la nova llei de subvencions. Aquí hem d'estar en el seu costat, com el cinema en català i com el dels ambaixadors culturals, que està funcionant molt bé. Jordi. Sí, m'he deixat, no he pogut acabar, però lògicament ara, com m'has dit, ho dic. El museu també és cultura. Sí, senyor. Tenim un museu que és una veritable joia, tenim un personal en el museu meravellós, i el que cal és ficar esforços materials, personals, per tal de... el museu pot ser una mica l'aparador de Cardedeu, fer arribar el museu arreu i que gent de fora vingui aquí, lligat a, també a tot el que és la promoció econòmica, tot el que és la relació també amb els comerços, comerços, bars, restaurants, vitalitzar. I un tema ja, vull dir, tenim molts punts en el programa, però un tema que penso que cal també remarcar, que és necessari, és l'ampliació de l'horari de la biblioteca, per tal que els nostres nanos i de totes les edats, no? Perquè l'edat per aprendre és tota, no? I la biblioteca, de fet, és utilitzada per totes les franges. Cal ampliar, però bàsicament la gent que està estudiant es troba que d'anar a Barcelona moltes vegades a poder estudiar a la biblioteca perquè la de Cardedeu està tancada. Costa a vegades trobar coses concretes en què tots estigueu d'acord, però m'ha semblat que el centre cívic a la Tèxtil Race n'és una. Això vol dir que tindrem centre cívic a la Tèxtil Race, diguem-ne, en breu? Sí, és que el podries tenir. Com ho hem de fer? Perdona, el podries tenir. Si haguéssim, sí, en lloc de prioritzar altres qüestions, quan vam negociar el romanent tots plegats, ho haguéssim posat a la Tèxtil Race, els 360 més o 250, feies tota la sala aquella dels 700 metres, amb un projecte que es va ensenyar. I parlant amb les entitats, vull dir, amb les reunions que es fan amb les entitats de cultura, ja ho tindries. A mi em sap molt greu, ho vaig viure, realment a mi em va doldre molt, perquè penso que hi ha una gran quantitat d'entitats culturals que ho haguessin pogut fer servir. I més enllà de les qüestions econòmiques, estem d'acord en com ha de ser aquest centre cívic, que és segurament el que jo em referia? Això segurament no, vull dir que nosaltres dèiem precisament això, que el que volem fomentar és l'autonomia del teixit associatiu i l'autonomia de gestió dels centres de cultura, i segurament hi ha un cert bagatge d'exemples que demostren que això genera alguna al·lèrgia a l'Ajuntament. Vull dir que la Festa Major mateix, que posàvem com a exemple, va originar un procés participatiu per repensar-la, que es va fer d'esquenes a les entitats organitzadores d'aquesta festa. De fet, unes entitats que quan es va presentar el resultat del procés, em sembla que es van aixecar totes i van marxar. Per tant, segurament en aprofitar l'espai hi coincidim, però probablement en el paper que ha de tenir aquest espai, en com s'ha de gestionar i quin pes en la seva gestió hi han de tenir les entitats, no coincidirem tant. Tan maco que semblava. Sí. No, és que és veritat, en aquesta relació amb les entitats, en aquesta relació amb les entitats, precisament el que ens diuen les entitats quan ens dirigim a elles és que precisament l'únic que necessiten és que se les deixi fer, que se les deixi treballar, que no se'ls hi posi impediments. És precisament el contrari del que esteu dient, precisament hi ha una sensació d'interferència, de no permetre una autogestió, i això afegit amb una ordenança complexa d'usos, d'equipaments, peticions de que la Vila Petita pogués utilitzar-se en un horari més llarg. Sí que és cert que ara Sant Corneli s'ha obert un nou espai que és aprofitable i que s'hi poden celebrar reunions, però precisament és exactament el contrari del que esteu manifestant. Les entitats s'han sentit sovint amb petites interferències i no deixant-les fer i fluir adequadament. Sí, jo discrepo una mica el tema, a veure, l'associació se'ls ha de deixar de fer, lògicament. Vull dir, l'associació se'ls ha de deixar fer. Lògicament, cada associació té els seus estatuts, la seva forma de ser, i aquí, lògicament, l'Ajuntament no ha d'entrar. El que passa és que en aquells projectes que són de l'Ajuntament i que proposa l'Ajuntament, qui ha de liderar el projecte amb la col·laboració amb totes les entitats és l'Ajuntament. Deixar-li fer amb la feina que ells facin, però amb les polítiques que nosaltres, si no perquè estem nosaltres, no? Potser llavors potser no cal ni que hi hagués l'Ajuntament, no? Nosaltres liderem, donem suport
el que calgui, però liderem. Vull dir, no ha de ser al revés, que les entitats lideren i l'Ajuntament faci el que tot el que diguin les entitats. Al meu entendre no és així. Doncs no ho compartim. No, lògicament. Sí, jo volia remarcar que aquests 300 i pico mil... Aquests 300 i pico mil euros que han anat a parar al cementiri, vostè quan diu això està faltant a la veritat. I aquí hi ha regidors que quan es vam assentar a dir on els posàvem, inclús els regidors vostres i el regidor d'Hisenda que hi ha aquí, havíem de fer 60 nínxols i vam dir que no havíem de fer 60 nínxols, que en 30 passàvem. I tothom va estar d'acord. No és que no us heu pogut lluir com aquest article que heu posat en el nas. No va ser així, senyora Calamanda. Va ser perquè feien falta aquells nínxols en el cementiri, res més. Bé, en el cementiri en feien falta, però hi ha una cinquantena de nínxols que s'estan alliberant. Quan allà vam entrar... Quan allà vam entrar a decidir això, s'estava mirant els que es podien alliberar. Ara sí. Podeu saber-ho, abans no. No, s'estava fent i sabia que s'alliberaven uns 50. La realitat és que, com he dit, vam prioritzar i en prioritzar... Però no digui que no els van deixar lluir. No digui que no els van deixar lluir, Calamanda. No, està faltant no, és a la veritat. Aquesta expressió me la va fer un regidor. Vam prioritzar i en prioritzar vam posar a davant aquesta inversió al cementiri. Entre tots. Que el que seria... Sí, vam prioritzar. I quan pactes, i crec que una de les qüestions que tenim pendents en l'autèntica democràcia és jo renuncio una mica i tu també, i nosaltres vam renunciar a la Textil Rase, i ho dic, com vam renunciar a ampliar els espais de Tele Cardedeu. Ara, hi ha una qüestió que vull matisar respecte als usos d'espais. Cada dijous a l'Ajuntament es reben i es miren totes les peticions que hi ha d'espais. Perquè a més de la petició d'espais, hi ha peticions de mobiliari, d'enllumenat, i senyors, això ens costen diners als 18.000 cardedeuencs, i nosaltres tenim l'obligació d'administrar-los i de donar-ne compte. I per això, un cop a la setmana, ja es fa i es reben totes les instàncies, es diu què es dona, què no es dona, què es paga i què no es paga. I això es penja i és públic. Vull dir que no se'ns pengi aquí una qüestió que no és. Més transparent que rebre les peticions de les entitats, atendre-les i dir-los si hi ha cosa o no hi ha cosa, i després compartir-ho i fer-ho públic, perquè els diners de tots són de tots i els hem d'administrar molt bé. Perquè si comencem a deixar recursos i no vigilem com els deixem i no administrem aquests punts de llum que a vegades costa 400 euros un punt de llum, aquesta neteja extra que costa 200 euros. Senyors, aquí a Cardedeu ens hem hagut d'apretar molt en el tema econòmic i això obliga a una racionalitat de despeses molt important. Farragós administrativament fer una petició d'aquestes característiques en el temps, diferiments en la resposta per part de l'Ajuntament sobre si l'espai... No. Sí, home, sí. I, clar, evidentment, moltes associacions i molts col·lectius no saben tres setmanes abans quin dia es voldran reunir. I això ha de poder ser més fàcil. No canviem les coses. Per reunir-se tenen l'espai de Sant Corneli que ho poden demanar d'una forma directa, immediata i molt fàcil. Ara, per fer actes, on necessites un espai que sovint el comparteixes amb altra gent, on necessites taules, on necessites cadires, on bellugues recursos públics, això s'ha de poder demanar i s'ha de poder contestar amb temps. I de Farragós no en té res, senyors, que avui dia tots som capaços de fer una petició per web. El gran problema de les entitats avui dia, i el torno a dir, és l'amenaça del tema fiscal i de les subvencions. I amb això sí que tenim una proposta molt concreta per donar-los la mà. Perquè hi ha entitats que quan vam fer unes sessions d'ajuda i dir-los, ei, cuidado que us ve això a sobre, a veure com ho farem tots plegats. Doncs hi ha una proposta molt concreta per les entitats, que és un símil del que fem amb la plataforma, amb el Col·legi d'Advocats, que un cop a la setmana hi ha un conveni amb el Col·legi d'Advocats, ve una persona, assessora a tota la gent que té problemes d'aquest caire. Doncs amb les entitats, amb el tema fiscal, nosaltres volem fer el mateix, perquè això sí que és greu per les entitats, és una autèntica llosa. Si no hi ha res més sobre aquest bloc, passarem al següent, si us sembla. Anem doncs al cinquè bloc, podríem dir el penúltim. És el bloc sobre polítiques socials, en aquest cas començarà fent la seva intervenció l'Enric Oliver i us recordo doncs, que després podeu intervenir sobre el que ell digui o sobre qualsevol altra qüestió al vostre gust. Gràcies. Hem parlat, crec que és un dels temes que toca més a la gent, quan aquests dies hem fet carrer ens han dit, sobretot, ajudeu-nos, escolteu la gent, és un tema que està a la pell, òbviament.
Nosaltres hem parlat en el nostre programa d'un poble ben cohesionat i inclusiu, òbviament inclusiu. Entenem que hi ha dificultats per part de l'Ajuntament a Cardedeu, també com a altres pobles, per encarar situacions complicades i que segurament no s'hi arriba a tot arreu. Però es poden fer coses. S'ha de ser, no només s'ha de ser assistencialista i pagar el lloguer o el rebut, que és pa per avui però dificultats per demà, s'ha de ser promotor. Creiem que hi ha camins per ser promotor i poder solventar problemes de polítiques socials. Una d'elles, molt clara, crec que segurament parlarem tots, és el tema dels pisos buits. Ja ho he dit a l'encapçalament de la meva intervenció avui. 750 pisos buits a Cardedeu en mans d'immobiliàries o promotores o bancs dolents, etcètera, etcètera. Amb una ordenança que, deixeu-m'ho dir ja d'entrada, conté 12 articles, dels quals els 10 primers no serveixen avui per res, per res. L'11è és qüestions d'esbrinar qui ho fa malament i el 12è, sancions, que tampoc es diu que vagin després d'aquestes sancions a subsanar problemes socials. S'ha de poder solucionar aquesta ordenança i hi ha maneres de fer-ho. Sí. Bonet. Bonet, bé, nosaltres ja ho hem dit a l'inici del debat i ho podem reiterar. L'atenció a les situacions de necessitat, combatre la pobresa és una de les nostres principals prioritats de programa i aquí per completar, diguéssim, les mencions de l'Enric, vull dir que nosaltres també tenim molt clar que aquests 750 habitatges buits han de tenir un ús social i han de ser de lloguer assequible, si no tots, una bona part. Volem fer-ho mitjançant sancions, sí, però també mitjançant incentius. Per tant, òbviament, toca arreglar el reglament, però també toca oferir altres qüestions. Nosaltres posem sobre la taula la necessitat de donar ajuts a la rehabilitació a totes aquelles persones que tinguin habitatges buits i que efectivament no els posin en lloguer perquè estan en mal estat i no tenen diners per rehabilitar-los. I el que diem també és que toca que hi hagi un servei local d'habitatge que doni garantia a les persones que accedeixin a posar el seu habitatge en un lloguer assequible, que donin garantia que cobraran efectivament aquest lloguer i que el seu habitatge estarà o es mantindrà en bon estat. Per tant, servei local d'habitatge, ajuts a la rehabilitació. Molt bé. Sí, nosaltres proposem redactar el Pla Local d'Habitatge. És una eina imprescindible per a la definició amb les polítiques municipals d'habitatge. Impulsar una nova política d'habitatge a nivell local per avançar en el procés de garantir a tothom el dret a l'habitatge digne, per tal que en aquests moments de crisi no hi hagi cap família sense llar. Establir programes d'acompanyament a les famílies desnonades per garantir un reallotjament de nous habitatges amb un lloguer assequible. Impulsar l'aplicació de multes a les entitats financeres que disposin de pisos buits si aquests no els posen al mercat per la seva ocupabilitat. A més, instar la Generalitat a que apliqui aquesta mesura a tot Catalunya. Aturar els desnonaments i a totes les famílies necessitades puguin romandre a l'habitatge hipotecat en règim de lloguer o defugint d'on puguin obtenir un nou habitatge a mida de les seves possibilitats. Molt bé. Jordi? Sí, mateix, gràcies. Sí, nosaltres vam entrar al govern el novembre de 2011 i vam agafar una de les regidories, penso, més fotudes, més difícils de gestionar, donada la conjuntura que hi havia a casa nostra, no? Tot i així, doncs, la vam agafar perquè hi crèiem realment i continuem creient en un dels eixos que hem dit, que és l'atenció a les persones. Nosaltres ens vam trobar una regidoria de serveis socials en la qual s'atenia a les persones a 3 mesos, des que demanaven hora, tret dels casos de màxima urgència, que aquests lògicament s'atenien de seguida, i vam aconseguir passar-los a 1 setmana. Actualment aquesta atenció a les persones torna a estar en més d'un mes, i és perquè no s'ha reforçat el personal, les places de treballadors socials, que nosaltres vam fer un reforç. Aquest reforç ha estat durant un temps que no s'ha cobert, pel que sigui, però jo recordo, doncs, la insistència meva en que això era cabdal i continuo pensant que és cabdal. Va ser un dels moments, doncs, que es van incrementar més tot el tema d'ajuts, perquè està molt bé dir, bueno, donarem feina, crearem, però és que la gent passa gana avui, hi ha de menjar avui, i els nens no tenen llum i han de tenir llum, vull dir, no hem d'esperar a que el papà treballi, s'ha de treballar en aquesta línia, lògicament. Per això treballàvem i volem treballar el tema de l'empresa d'inserció, però l'atenció atenció primària, que és el servei social, s'ha de ser de forma momentària. Com a banda.
Un parell de dades. El pressupost social a 2013 era 165.000 euros, a 2014 290.000. Les esperes de la primera atenció hem arribat a 3 dies. Havíem arribat a un mes i ara tornem a estar 3 setmanes, perquè la gent són persones i a vegades caiem malalts. Ens passa això. El PAC social és allò d'unificar, que quan sabem que una família està sota serveis socials, no hagi de fer un tràmit pels llibres, una beca pel menjador, un per l'energia, un pels pisos. No, tot ha d'anar junt. Els pisos que sabem que són de la Sareb, del Banc Dolent, he parlat amb algú que s'ha plantat davant de Sareb i han aconseguit algun pis pel municipi. En aquests moments en tenim 10 que els hem detectat amb la taula de treball de l'habitatge, 10 susceptibles d'aplicar-los aquesta sanció, que està sota una ordenança, la sanció serà aplicada sota una ordenança que és la que han fet altres ajuntaments que se n'estan sortint. Aleshores, si a ells els hi ha anat bé, a nosaltres també ens n'ha d'anar. Efectivament, hi ha una estadística que parla de 700 pisos buits, però molts d'ells estan en mans de propietat privades, no necessàriament de bancs, que això ho hem seguit bastant. A la ponència de treball d'habitatges i tot el que s'ha fet, tots els grups aquí presents hi tenen representants. I una qüestió, perquè no hi hagi fam a Cardedeu, que cuidado, quan hi ha riscos de desnonaments actuem i ningú dorm al carrer, però perquè no hi hagi fam és molt important que formem a la gent, que li donem feina perquè pugui menjar cada dia, perquè si et dono peix un dia, menjaràs un dia, però nosaltres volem que aprenguis a pescar i mengis cada dia, volem persones autònomes i felices. Sí. No sé si el tema ha sortit de la qüestió dels incentius i les sancions, si en això hi ha més o menys consens o no? En les sancions a l'habitatge? Sí, amb els incentius per persones que tinguin pisos buits. Sí, tant, és una pràctica que estan fent. Cosa, fonamentalment està en quina mena de diagnòstic d'aquests habitatges hem fet. Vull dir que sabem, pel cens del 2011, que hi ha 700, per això jo estic a la taula d'habitatge, sabem que hi ha 750 habitatges buits, aquests estan censats, sí, i no hem anat a buscar quins eren. Per tant, està molt bé que diguem que n'hi ha 10 que són de la Sareb, però hi ha 750 habitatges buits, i els habitatges buits tenen una funció social, siguin de la Sareb, siguin d'un particular. Que llavors les respostes que s'hagin de donar per donar-los ús no siguin les mateixes, i estic totalment d'acord, però toca detectar-los tots. I amb això hem començat. I això no s'ha fet. Home, hem començat. I això no s'ha fet. En tot cas, Sabem a través del registre de la propietat de qui és l'immoble, n'hi ha uns que són susceptibles de ser-los aplicat d'una forma immediata aquesta sanció i d'altres que no. I el que estan fent en aquests moments, i ho he seguit molt i ho pretenc fer, és anar en aquests bancs, estic pensant uns que hi ha aquí baix que en tenen 10 o 12 un banc, doncs, escolti'm senyor, vostè aquests me'ls deixa pel poble a un lloguer social, que no són necessàries. Jo m'alegro que hi hagi aquesta enorme coincidència en la importància de l'habitatge. Nosaltres hem dit moltes vegades que segurament la principal despesa de les llars de Cardedeu és l'habitatge, que en les llars que estan amb unes finances còmodes acaba sent entre el 35 i el 40 i en els que estan fotuts acaba sent una soga al coll. Per tant, celebro que tots plegats tinguem com a objectiu la constitució d'un parc d'habitatge social a Cardedeu. De fet, hem dit moltes vegades, hi havia una llei pel dret a l'habitatge sobre la taula on hi havia un capítol que deia que en 15 anys els municipis es comprometien a tenir un 15% d'habitatges, sí, que tinguessin o estiguessin destinats a polítiques socials. El primer que va fer Convergència i Unió quan va arribar al govern de la Generalitat va ser suprimir aquest punt, entre d'altres. M'alegro, en tot cas, que reviseu la doctrina, doncs, de quan vau entrar a la Generalitat, i m'encantaria que hi hagués un parc d'habitatges socials a Cardedeu. Jo et posaria per model. Jo posaria un model d'habitatges municipal, una excel·lent gestió, tant per gent gran que té problemes de barreres com per la casuística diversa, Sant Cugat del Vallès, un municipi governat per Convergència i Unió i el qual m'emmirallo molt en temes d'aquests. I sabem tots que teníem una oficina de local d'habitatge projectada, però tots sabem que ens va venir allò de que havíem de congelar plantilles, que havíem de baixar pressupostos i sincerament no ho vam poder fer. Com que, com diu en Benet, estem d'acord, jo també voldria afegir una activitat promotora més que es pot fer des de l'Ajuntament de Cardedeu. Donant més feina a serveis socials, evidentment, i lamentant el retras que pugui haver-hi amb l'assistència, però hi ha una nova llei de segona oportunitat. És llei de govern espanyol, però que es pot treballar molt. Però és una llei extraordinàriament farragosa i que no hi haurà persona física
humana que sigui capaç de, per ell solet, anar-se'n a un notari a descarregar-se de la motxilla que té de tot i haver-ho perdut tot, continuar amb els deutes per allò de deutes, que pagaràs els deutes amb, amb tots els teus béns presents i futurs. Doncs aquesta possibilitat d'eliminar, de descarregar, quan un ja ha perdut tot el patrimoni, eliminar tots els deutes, poder deixar la motxilla i poder tornar a caminar, això ja existeix avui amb una llei de segona oportunitat 1/2015. Però aquesta llei soleta no hi anirà ningú. Des de l'Ajuntament de Cardedeu, amb serveis socials, es pot aconseguir, juntament amb el Col·legi d'Advocats de Granollers, que ho facilitarà, que ho facilitarà, es pot acompanyar a un ciutadà al notari, es pot prendre inventari dels seus béns, fer aquesta manifestació simple, i al cap d'un temps aquesta persona pot oblidar el seu passat i pot tornar a caminar. Aquesta és una feina promotora que no ha de costar res més que la gestió per part dels serveis socials i crec que s'ha d'endegar. S'està fent a través del Col·legi d'Advocats, s'està fent accions en temes d'habitatge i el propi Col·legi d'Advocats ens ha plantejat ampliar el conveni per anar per aquí. És el servei aquell que deia que tenim els divendres i que en aquests moments hi ha més d'una trentena de casos que han sigut uns casos d'èxit. Ho hauria dit el degà perquè va parlar amb mi prèviament a la conversa que hauries tingut amb ell. Perquè precisament... És amb ell amb qui en parlem, I ell em va dir que aconseguirem que Cardedeu surti al mapa, com que la gent pugui dir com pot ser que Cardedeu la gent amb segones oportunitats faci balanços i acabi portant aquest tema endavant. I sortirem en el gratis, evidentment. Sí, sí, sí. Això ens ho va proposar no fa masses dies. Perquè li vaig dir jo. Un altre tema per nosaltres dins del tema social molt important és a Cardedeu tenim molts nanos pel carrer, molta droga, era molta droga, no estic a de bloc, enteneu-me. Per poca que hi hagi, aquesta poca és molta, vull que m'entengueu. Delinqüència, i el que cal és una cosa que jo no me'n vaig en sortir quan estava de regidor de serveis socials. Tenim dues educadores socials que fan una bona tasca, però molt, molt burocratitzada. Són educadores socials de despatx. Jo sóc educador social i penso que els educadors socials, vull dir, s'ha de fer, aquestes educadores que dic, que repeteixo, fan una gran feina, vull dir, no estic posant en cap dubte, al contrari, fan una feina de despatx. Per posar-vos un exemple, quan es donen les beques menjador, que dona el Consell Comarcal, doncs es passen 2 mesos valorant a totes hores les beques que donaran pels infants. I això no pot ser. Cal crear la figura d'educador social de carrer i cal treballar, lògicament, la prevenció. Per nosaltres aquest és un tema molt important. Molt lligat ja no solament a les entitats també culturals, sinó a les que ens hem deixat, que són les activitats esportives, que fan una molt bona feina educativa, i una gran feina també de valors, que penso que és el que cal, i treballa conjuntament amb la policia tots aquests temes. M'estendria més, però no, l'Àlex no em deixa. Bueno, si no hi ha res, alguna cosa més sobre aquest punt? Si no hi ha... Home, això seria incardinar tot això en el Pla Educatiu d'Entorn, que és on està incardinat l'Actua 10, on està incardinat les accions amb esports, que a vegades hi ha nois que van a fer esport, o noies, perquè se'ls hi diu, i on està incardinat tota la transversalitat d'atenció a la persona. Molt bé. Alguna família, sí. Bé, en tot cas, jo per anar també a matisar els temes dels projectes educatius, els plans d'entorn i tota aquesta mena de això, trobades participatives en el qual els agents educatius es posen en relació i parlen. Vull dir que estem la Marta d'acord que toca trobar l'espai on es coordinin els agents educatius. El que passa és que pensem també que és important que allà on es trobin aquests agents educatius sàpiguen què van a fer. Sí. I nosaltres el que tenim molt clar és que toca promoure una educació al llarg i a l'ample de la vida. I això comença promovent espais educatius dels 0 als 3 anys i fent que aquests espais siguin infinitament més permeables que les llars d'infants que hi ha, que les llars d'infants són fantàstiques però són prohibitives, són un servei per la classe mitjana de doble ingrés i això no pot ser. No pot ser que es quedin fora de les llars d'infants aquelles famílies o els infants d'aquelles famílies que tenen menys ingressos. I toca també garantir un acompanyament educatiu després de l'horari escolar. I per tant, molt bé que hi hagi espais de coordinació, però en tot cas que es tingui molt clar què és el que toca que es faci. Tot això es farà a la casa Teresa Oller. Molt bé, doncs si us sembla, deixem ja els blocs temàtics, ja estem enfilant la recta final, i ara ens queda un, diguem-ne, abans de la petició, el moment en què tindreu per fer la petició del vot, ens queda
un últim tema a parlar, que és el que coneixem com la política de pactes. Vull començar dient, ja que aquest bloc el comença a la Calamanda, que aquí hi ha quatre partits d'àmbit nacional, un d'àmbit municipal. Ho dic perquè justament un d'aquests partits, en la figura del president de la Generalitat de Catalunya, Artur Mas, va posar sobre la taula aquesta recomanació dels pactes, diguem-ne, de tipus nacionalista, com entre Convergència i Unió i Esquerra Republicana. No he tingut una sensació, i per algunes declaracions que he vist també a les xarxes socials, que això vagi per aquest camí a Cardedeu. Calamanda, comença aquest bloc parlant de pactes. Amb qui pactarà o amb qui sap que no pactarà? Tinc claríssim que no pactarem amb el PP. Com també tinc molt clar que hem signat un acord, uns partits sobiranistes, i tinc molt clar que ho complirem. Perquè els acords es signen per complir-los. Si no, no té sentit signar-los. És cert que en aquest mandat ha sigut un mandat remogut, hi ha qui diu que ha sigut el mandat més de la democràcia, em diuen altres col·legues, però una cosa bona que tots tenim i sabem és que hem d'aprendre a dialogar, ho deia abans. En democràcia només s'avança aprenent dels errors i dient la veritat. I tots sabem i ho tenim assumit que això de les majories s'han acabat i per tant ens obligarà a parlar. I ho vaig dir l'altre dia, tots junts farem un Cardedeu millor i ens obligarà a parlar i a pactar. I els pactes a vegades es fan per tot un mandat o a vegades es fan per qüestions concretes. I hem d'avançar per aquí. Això és l'essència de la democràcia, aprendre a parlar i a buscar punts de coincidència. Si mirem els programes, entre alguns de nosaltres, trobem moltes coses que ens uneixen, més de les que ens separen. Jo entenc que sóc la persona que, com que està a govern, és fàcil dir amb aquella no s'hi pot parlar, no sé què. Mira, escolta'm, això són llufes que en un moment donat es pengen, però la vida a tots plegats ens obliga a aprendre dels errors i a mirar cap endavant, perquè si estem aquí, si som regidors, no serem regidors pel meu ego. Serem regidors pel nosaltres, pel vosaltres, perquè si vosaltres ens feu la confiança, ens obligueu a que nosaltres, junts, treballem. No a mirar el meu i el teu. Per tant, només Convergència i Unió només descarta el pacte amb el Partit Popular. Sí. Per tant, és possible pactar amb qualsevol d'aquestes forces que hi ha avui aquí representades? I el primer pacte és amb Cardedeu, evidentment. Enric, permet-me que t'interpel·li, perquè justament per això que deia, no? També perquè hem vist declaracions... Em sento interpel·lat d'alguna manera pel que diu Calamanda i per una mica per la mirada que m'ha fet el Ramon des d'allà estant. També, diguem-ne, perquè s'ha semblat entendre que la firma d'un acord o un conveni amb ANC i amb Òmnium relatiu al procés obliga necessàriament a pactar acords de govern. I no és això, eh? Quedi clar que no és això. Manifesta la voluntat explícita de que quedi investit algun dels partits signants del pacte. Res més que això, en cap cas acords de govern, eh? En cap cas acords de govern. Jo dic també això del Ramon, perquè el Ramon sé que ha manifestat en totes les seves intervencions i ha escrit que ens vindran pactes escrits o obligats des de dalt. No és així, tampoc en cap cas, no és a Cardedeu, seran els pactes que siguin, però en cap cas seran pactes imposats a la nostra llista. Hi ha majoria d'independents, començant per mi mateix, i tampoc acceptaríem un pacte d'aquestes característiques. Però ja que tinc la paraula, me la permets... Això vol dir descartar un pacte d'aquestes característiques? No. Això vol dir que nosaltres no ens preocupem pels pactes. No ens preocupem pels pactes. A Cardedeu serà investida la llista més votada, perquè és difícil arribar a acords, perquè la resta no sumaran nou. Les coses seran així, a no ser que hi hagin multipartits estranys i que normalment no agraden. Per tant, serà investida la llista més votada. A nosaltres no ens fa por governar en minoria. No ens fa cap por, perquè precisament això el que afavoreix és la possibilitat d'arreglar en cada moment, amb tots i cadascun, el tirar endavant el govern. Per tant, nosaltres volem ser la llista més votada i volem després ser generosos, i ho serem, evidentment. Recordem que en aquest cas, a les anteriors eleccions municipals, Esquerra va ser de les que hi ha representades a l'Ajuntament la llista menys votada, però que ara l'única enquesta que hi ha, que és la que fan cada 4 anys els instituts i que sol ser, diguem-ne, sol encertar-la bastant, diguem-ne que donava vencedora a Esquerra Republicana,
Per tant, hi havia una mica aquesta pugna entre Convergència i Unió i Esquerra. Per tant, entenc que si pel que dieu, doncs si Esquerra és la llista més votada, reclamareu, diguem-ne, o reclamarà ser investit com a alcalde, i si ho és la Convergència i Unió, donareu el suport d'investidura a la Calamanda. Les normes són les que són, o la llista més votada o algú que pugui sumar nou. És una qüestió finalment d'aritmètica, encara que no m'agrada manifestar-ho d'aquesta manera. La resta. Ramon. Sí, sí que ho he dit públicament, és veritat, perquè és el que ens ve de la premsa, la televisió, és el que s'està dient. Que a partir del 24... Creu-me a mi, Ramon, que t'ho he dit, creu-me a mi. Vale, ara t'ho diré, espera. A nosaltres, des del PSC, no ens imposaran cap pacte. Val? Sou el partit més aparell que hi ha aquí. Sí. Ostres! Sí. Sempre ho heu estat. Les coses són... No ens donis lliçons de seguir instruccions. Lliçons no. El que passa que nosaltres... El que vulgui, si hem de pactar amb algú o hem de mirar alguna cosa, evidentment que ens hem de mirar els programes, d'acord? Els programes que coincideixin, que tinguem més o menys, no sé, una afinitat per parlar tothom del mateix i del que estem parlant. Llavors hi ha una altra cosa, vostè diu la llista més votada. Jo? Sí, o tu, val. Li recordo que el senyor Junqueras de Sant Vicent dels Horts no va ser la llista més votada i és l'alcalde. Vull dir, també esteu canviant, veig, que per bé, però... que em sembla bé. Esteu... No, jo ho dic, i és així, però em sembla bé. I el que es digui, que es mantingui. Això és el que jo vull. Res més. Sí. Jordi, des de Gent pel Canvi, en aquest cas doncs, hi va haver un pacte a l'inici de la legislatura, no sé com el valores i si d'alguna manera doncs, repetiria una operació de l'estil o quines possibilitats veieu? Jo abans de contestar-te això diré que no sé si no contestar aquesta pregunta, no? Perquè com és tan fiable l'enquesta dels instituts, doncs no en traurem cap. Llavors... Acostumen saltar la tant, no és 100% fiable, evidentment. Amb tot el respecte per la feina feta pels nanos que els vaig felicitar a través dels directors dels responsables dels instituts, vull dir, ho torno a fer. Fa 4 anys també no anàvem a sortir i Gent pel Canvi va treure un amb 125 vots més que Esquerra Republicana de Catalunya. Dit això, pot ser que l'encertin, tant de bo no. Amb qui pactarem? Si nosaltres, com hem fet una valoració positiva de la feina que vam fer quan vam estar a govern, nosaltres no la fem negativa. En tot cas, la podem fer negativa per la... Jo vaig sortir de govern principalment per la Calamanda, no? Llavors, sí, bueno, a veure, i és amiga meva, imagina't, si no ho sigués. Amb el PP jo vaig tenir total recolzament de totes les polítiques socials que es van aplicar. Una altra cosa és, quan nosaltres vam sortir de govern, quan van entrar els temes identitaris. Lògicament, nosaltres en temes identitaris, nosaltres estem pel poble, com tu has dit. Nosaltres no som un partit nacional, som un partit de Cardedeu i treballem per Cardedeu. Els temes identitaris intentarem aparcar-los. En tot cas, quan toqui si hi ha alguna cosa, ho farem i hem donat suport moltíssimes vegades a temes identitaris. Però per nosaltres no és una prioritat aquesta. Oberts a pactar el meu partit amb tothom, sempre i quan passi el que va passar l'altra vegada, que gràcies al pacte nosaltres vam aconseguir dur a terme part de les nostres mesures de programa. Bueno, em sembla que segurament serem els més explícits, perquè a dia d'avui podem assegurar que no pactarem amb la dreta xenòfoba ultraespanyolista del PP i tampoc pactarem amb la dreta de Convergència que privatitza la sanitat, retalla la PIRMI i el que sigui. Això ho podem dir avui i no només podem dir què no farem, també podem dir que estem més que disposats a governar, dèiem també la política de cafè, que l'eslògan electoral diem governem-nos i estem disposats a seguir conjugant 4 anys més si cal aquest verb. Vull dir que no tenim vocació de resistència, tenim vocació de guanyar i a guanyar anem. I per tant, estem disposats a entrar a un pacte d'investidura d'un govern d'esquerres que prioritzi el programa que hem dit. En tot cas, com que també hem dit al principi que nosaltres no fem política convencional, fem una altra mena de política, el que podem dir també és que convocarem una assemblea oberta on tocarà valorar amb tota la gent que doni suport a aquesta candidatura quines són les condicions que es posaran per entrar en un eventual pacte d'esquerres.
Molt bé. Hi ha alguna qüestió més sobre això? Algun apunt que la manda? Sí, jo voldria fer un apunt, i és que Convergència i Unió, quan ha estat al govern, ha sigut perquè ha sigut la força més votada. I sí que a vegades, sent la força més votada, no ha estat al govern. No hem fet pactes estranys, i així ho mantindrem. Deixa'm... És que parlem de pactes i realment els creieu tan necessaris. Jo crec que és un tema que se li dona excessiva importància, perquè a més també comparteixo que segurament l'enquesta, lloant el treball, que està molt ben fet, pot haver-hi un desajust. Ens imaginem un escenari el diumenge israelià gairebé, vull dir que realment complexa, però en el que crec que no serà imprescindible arribar a pactes per formar govern. És sincerament el que penso, i que s'ha de ser valent i que s'ha de poder treballar amb tothom i en cada moment. Potser em direu que sóc nouvingut a la política i no sé quin pas s'hi dona, però aquesta és la meva esperança i la meva il·lusió. Sí, hi ha una qüestió que jo voldria dir, i és el fet de que mai nosaltres hem pres el govern a ningú que no hagi sigut la llista més votada, i sí que ens hem quedat a darrere. I una qüestió, si algú ha estat governant amb 6 regidors amb tota la democràcia, hem sigut nosaltres en aquests últims temps, i hem vestit pactes concrets, perquè és el que deia abans. Seria molt feliç que la mana diumenge. Jo també hi firmo, espero repetir-los, però vull dir que ja ho hem demostrat. Això ho sabrem diumenge, en qualsevol cas sortirem de dubtes. Cardedeu té la paraula. Acabem ja a l'última ronda d'aquesta nit. Serà una ronda breu d'un minut de temps, perquè ara sí, doncs, cadascun dels candidats us interpel·lin i us demanin directament el vot, amb els arguments que considerin oportuns. Ho farem per ordre de llista menys a més votada. Per tant, serà l'Enric Oliver d'Esquerra Republicana de Catalunya qui farà aquesta última intervenció d'un minut. Quan vulguis, Enric. Gràcies. Diumenge tenim una oportunitat única per decidir el poble que volem. És única. Hem parlat nosaltres d'un poble ben cohesionat i en justícia social. Ho hem escrit. Hem dibuixat un poble essencialment sostenible i ho hem explicitat i manifestat en cadascuna de les nostres intervencions. Volem també un poble emprenedor per tirar amunt i amunt, i considerem imprescindible enfilar cap a la República Catalana sense aturador. Aquests dies de campanya segurament haureu vist que hem treballat, hem jugat una mica amb una baldufa, ara són aquells moments en què... amb una baldufa que l'haureu vista, que si es pren bé, si es llança adequadament, gira sobre el seu cap i se li dona la volta. Nosaltres volem que giri del tot. Volem que giri del tot. Però la decisió està a les mans dels ciutadans de Cardedeu. Has d'acabar, Enric. Acabo, bueno, permetem. Acaba. Hi ha una única oportunitat per a llançar-la, s'ha de llançar adequadament, amb confiança, i només poden passar dues coses. O es llança bé i gira del tot i es posa dempeus i llueix, o es llança malament i continua rodolant. Jo... Permetem. Em sap greu, Enric. Em sap greu, és que si no, no arribarem... Permetem demanar el vot. Permetem demanar el vot. Tens 5 segons. 5. Tenim una oportunitat única, feu-ho possible, perquè ho farem junts i ho farem bé. Jo us demano, amb total humilitat, però amb molta energia i molta força, el vostre vot. Moltes gràcies. Gràcies, Enric. Torna ara per Jordi Abad, de Gent pel Canvi. Gràcies. Sí, nosaltres us demanem el vot perquè volem que aquest Ajuntament treballi per la transparència. Transparència, transparència, transparència. Que estigui un Ajuntament que estigui, i nosaltres volem estar, com hem estat aquests 4 anys, a prop de la gent. Avui una senyora, hem fet l'acte final a la Tèxtil Rase, i unes senyores em deien: Jordi, dice, te vamos a votar porque tú no has venido a picar la puerta los últimos 15 días de la campaña. Y has estado con nosotros todos los 4 años. Continuarem treballant per les persones, treballant pel medi ambient i, sobretot, i fins que no s'arregli tot el tema de la crisi, treballarem per aquells que no poden seguir. Gràcies.
Tornarà pel Benet Fuster de la candidatura d'Unitat Popular. Doncs nosaltres diem que el cicle electoral que comença aquest diumenge i que acaba el 27 de setembre és clau i que nosaltres l'afrontem dient el que hem dit moltes vegades, que l'eix social i que l'eix nacional són indestriables, que no hi ha nació possible sense una certa cohesió i que no hi ha solidaritat sense un sentiment de pertinença compartit. I com hem demostrat al llarg d'aquesta campanya, la CUP és l'única força que pot presumir de ser nítidament d'esquerres. Som els únics que estem clarament en contra dels privilegis i a favor de la justícia i l'equitat. Som els únics que ens comprometem clarament en la garantia dels drets socials i econòmics bàsics per a totes les persones de Cardedeu. Per això demanem el vostre vot, perquè com diuen els nostres cartells, ens governem, que fem que sigui el poble qui mani a l'Ajuntament, que sigui el poble, les persones que viuen quotidianament a Cardedeu, qui fiscalitzi cada racó de l'administració, perquè recuperem entre tots col·lectivament el sentit de la democràcia i fem de Cardedeu un poble més just i més solidari. Governem-nos. Un minut ara per Ramon Hurtado del Partit dels Socialistes de Catalunya. Molt bé. Bé, nosaltres volem un govern d'esquerres a Cardedeu i treballaré per trobar aliances amb els partits que vulguin recuperar l'estil del govern d'aquella primavera cardedeuenca que ens va tots vàrem sumar. Ho dic amb convenciment. A mi només m'importa Cardedeu i la seva gent. Ara és el moment de pensar en els aturats que tenim i amb la gent que ho passa malament. Hem de recuperar aquell urbanisme de les persones, hem de tornar a sumar, a fer coses junts. Soc en Ramon Hurtado. Sí, socialista. Sí, socialista. I radicalment demòcrata. Les eleccions de diumenge van de Cardedeu i la seva gent. Van d'això. Sabem com fer-ho i tenim l'equip per fer-ho. Per això us demanem el vot. Gràcies. I finalment, l'últim torn de paraula per demanar el vot serà el de la Calamanda Vila de Convergència i Unió. Nosaltres representem l'experiència, la gestió eficient, solvent i constant per anar a buscar recursos a fora de Cardedeu per la gent de Cardedeu. Evidentment que hem fet l'exercici d'autocrítica, és necessari, i evidentment que hem renovat maneres de fer, pràctiques i gent. Però ara s'imposa coordinar el que és la justícia social, el respecte a l'entorn, l'escoltar les persones i el diàleg entre tots. Perquè entre tots ho podem fer. La transparència o bon govern són les pràctiques que hem iniciat i les que vers aquest camí nosaltres volem continuar avançant. Per això demanem a la gent de Cardedeu un vot útil, que no tinguin por. Oferim a Cardedeu allò que hem après en aquests anys i un nou impuls. I que la gent, ja avui dia, les dretes i les esquerres ja han passat. Perquè, com va dir el president, el que val la pena, sí, les dretes i les esquerres, avui dia el que val és el dret de tenir el plat a taula, senyors. I com va dir el president, el que val la pena és apostar per gent que construeix i no per gent que només critica. Una cosa és portar l'etiqueta de progre i una altra molt diferent és el progrés. Junts podem arribar a on ens proposem. Amb tu i per tu, junts fem camí cap a un Cardedeu millor. Visca Cardedeu i visca Catalunya. Moltes gràcies, Calamanda. I bé, fins aquí hem arribat, com se sol dir. Ara és torn pels agraïments. En primer lloc, gràcies a tots cinc, a la Calamanda Vila, al Ramon Hurtado, al Benet Fuster, al Jordi Abad i a l'Enric Oliver per la vostra presència aquí, perquè a Televisió Cardedeu sempre perseguim ser una televisió plural i el millor que poden fer els nostres partits és participar en aquests debats per ajudar-nos a que aquesta pluralitat sigui possible. També, evidentment, agrair a tota la gent de Ràdio Televisió Cardedeu que durant aquesta setmana ens estem deixant la pell per oferir-vos la millor informació possible. Moltes gràcies per la paciència, perquè de vegades doncs, tenim dificultats i no podem fer les coses com ens agradaria, però ho seguirem intentant sempre. També agraïment especial doncs, al públic que avui heu assistit aquí al Centre Cultural i que heu tingut doncs, la paciència d'esperar a que resolguéssim en la mesura del possible els nostres problemes tècnics. Per tant, ara em toca a mi aplaudir-vos a vosaltres. Moltes gràcies. I també voldria fer un esment especial. Heu vist que aquest cop els nostres polítics els hem tingut aquí de peu aguantant estoicament. Ho han fet
recolzats en aquests atrils que molt amablement ens ha confeccionat el nostre conciutadà Pepe Serra, que es va venir a col·laborar amb nosaltres. Li volem donar les gràcies perquè ha fet molt bona feina i ho ha fet amb molt l'ànim de col·laborar amb nosaltres. I res més, ara sí que ja només em queda emplaçar-vos al programa de la nit electoral el pròxim diumenge. A partir de 8:15 de la tarda serem en directe oferint-vos tant per Televisió Cardedeu a la vostra freqüència habitual com també per internet. Per tant, si sou fora de Cardedeu ens podreu seguir a través de la nostra pàgina web www.rtbc.cat. Allà podreu seguir doncs, tot el que passi, totes les reaccions dels partits i finalment doncs, us direm quins seran els 17 regidors, les 17 persones que d'una manera o altra regiran el destí del nostre poble durant els propers 4 anys. Moltes gràcies per la vostra atenció, fins diumenge, i el que dic sempre en aquests casos, voteu a qui vulgueu, però sisplau, voteu, perquè és el que podem fer per millorar en aquest cas el nostre poble. Moltes gràcies i bona nit.